Anem a començar la sessió d'avui, que l'hem dedicat a la fiscalitat dels instrumentals i hem comptat amb el senyor Eduard Gracián, que és advocat, és llicenciat en dret per la Universitat Pompeu Fabra, diplomat en Ciències Empresarials per la Universitat de Barcelona i llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses per la Universitat Oberta de Catalunya. I ens vindrà a parlar d'aquest tema tan específic de la fiscalitat dels ens. Ell es dedica professionalment a aquest àmbit i ha fet, també és professor de l'escola en els àmbits de fiscalitat, i li vam demanar una mica que ens parlés d'aquest tema, que no sé amb vosaltres, però és una mica aquell, no, que ens costa o la veiem més allunyat, el tema de la fiscalitat, però que també ens afecta i moltes operacions hem de tenir en compte. Doncs, senyor Eduard, quan vulguis. Vale, pues, se m'escolta? Sí, no? Vale, doncs moltes gràcies per la presentació. Benvinguts a totes i a tots. Bé, avui intentarem sintetitzar, perquè evidentment la matèria que analitzarem doncs podria donar lloc a moltes sessions, però intentarem sintetitzar els principals problemes que tenen les entitats del sector públic institucional, tant en l'impost de societats o l'impost sobre societats, com en l'impost sobre el valor afegit, és a dir, sobre en el tema de l'IVA. Us haig de dir que normalment l'IVA genera més problemes d'aplicació que l'impost de societats, però no s'ha de menysprear tampoc l'impost sobre societats, perquè també planteja una conflictivitat en determinats aspectes en la seva aplicació a les entitats del sector públic. Dit això, i com a introducció, doncs també comentar-vos que, tot i que si veieu el nom de la jornada, doncs l'objectiu és parlar això de l'impost de societats i l'IVA, doncs a mi m'agrada dir que, tot i que aquests dos impostos són dels dos més importants en quant a potencial recaptatori del sistema tributari estatal, des del meu punt de vista el principal impost d'aquest país, i no us vull espantar, és un impost que no està regulat i que s'anomena inseguretat jurídica, i que és un impost que no està regulat però que genera doncs forces problemes d'aplicació, i els que ens dediquem a això, doncs malauradament, pràcticament és el nostre dia a dia, no? Intentar resoldre els problemes d'inseguretat jurídica que suposa l'aplicació d'aquests dos impostos, en aquest cas a les entitats del sector públic. Dit això, que pensava que no em passaven les pàgines, perfecte. Vale, dit això, començarem. Aquí el que us he intentat simplement esquematitzar és bàsicament el perímetre d'entitats que normalment composen el sector institucional de les administracions locals. Evidentment, en funció de l'administració local que vosaltres tingueu, doncs pot ser que tingui totes aquest tipus d'entitats o només una part d'elles, però les més importants d'aquest tipus d'entitats, doncs, quins són? Evidentment, els organismes autònoms, les entitats públiques empresarials, les societats mercantils públiques, els consorcis adscrits i les fundacions. ¿Vale? Aquí hem de diferenciar una qüestió important que tindrà rellevància, com veurem, per exemple, l'impost de societats, que és quines entitats són de dret públic, són les que estan en blau, i quines són entitats de dret privat, és a dir, que el seu marc normatiu principal doncs és el dret privat, no? que és el que passa amb les societats mercantils i amb les fundacions. ¿Vale? Diferent de, diguéssim, de la norma que regula l'entitat és el règim jurídic d'actuació, el règim jurídic d'actuació que tenen aquestes entitats, que normalment coincideix, per exemple, si l'entitat és de dret públic, doncs el seu règim jurídic d'actuació també és de dret públic, però no sempre és així. Per exemple, és el que passa amb els EPELs, que tot i ser entitats de dret públic, doncs el seu règim jurídic d'actuació és el dret privat. Vale? El seu règim jurídic principal. Ja sabem que totes aquestes entitats, com pertanyen al sector públic, doncs una part de la seva actuació evidentment està regulada sempre per l'ordenament públic, no? En matèria pressupostària o a nivell de control financer, etc. etc. Per què és important fer aquesta diferenciació? Perquè, com veurem, la tributació, en aquest cas l'impost de societats, pot estar molt relacionada amb el règim jurídic de l'entitat. Vale? Aleshores, a nivell de l'impost de societats, que és el primer tema que tractarem a la sessió d'avui, què aspectes hem de tenir en compte? Bé, el primer de tot és que l'impost de societats és un impost que grava rendes enteses com rendiments nets, és a dir, ingressos menys despeses,
la base imposable de l'impost de societats és el resultat comptable. Aquí una matització important, estem parlant de resultat comptable en el sentit de comptabilitat financera, no comptabilitat pressupostària. Aquí sempre estem parlant de comptabilitat financera per determinar el que és la base imposable de l'impost, és a dir, normalment el que es fa tributar a l'impost de societats és el benefici comptable i després la normativa de l'impost doncs, en determinats aspectes doncs, fa determinats ajustos sobre aquest resultat comptable per arribar a la base imposable de l'impost. ¿Vale? Però en essència és un impost que grava la renda obtinguda per a entitats amb personalitat jurídica. Seria un equivalent a l'IRPF que tots paguem com a persones físiques doncs quan fem una activitat a través d'una entitat amb personalitat jurídica, l'impost aplicable és l'impost de societats. Quines particularitats planteja l'impost de societats a l'àmbit de les entitats dependents del sector públic? Doncs bàsicament tres. La primera és que hi ha una exempció total de l'impost sobre societats aplicable a determinades entitats del sector públic, ara veurem quines són. La segona qüestió que afecta les entitats del sector públic institucional és el règim de tributació especial que tenen les entitats sense afany lucratiu. Aquest règim no és que estigui pensat per a entitats del sector públic, però en moltes ocasions pot resultar d'aplicació a les entitats del sector públic institucional perquè normalment actuen sense afany de lucre, sense finalitat lucrativa. Per tant, de manera indirecta, els hi pot resultar d'aplicació algun dels beneficis fiscals previstos per a aquest tipus d'entitats. I el tercer benefici fiscal específic de les entitats del sector públic institucional públic que pot ser d'aplicació és la bonificació del 99% de la quota de l'impost sobre societats pels rendiments obtinguts en la prestació de determinats serveis públics. Vale? Aquests són els tres beneficis fiscals específics que afecten el sector institucional i que analitzarem a veure en quins casos i segons la tipologia d'entitats poden resultar d'aplicació. Vale, començarem per la primera qüestió, que és l'exempció total a l'impost sobre societats. Vale? Exempció total al final el que vol dir és que evidentment les entitats públiques com qualsevol altra entitat amb personalitat jurídica estaria obligada a pagar impost sobre societats, però aquí el legislador doncs, ha establert una exempció total per determinades entitats del sector públic. Quines són aquestes dues exempcions? Bé, doncs hi ha una primera, que és l'exempció total que resulta d'aplicació a les entitats que tinguin naturalesa d'entitat local. Evidentment, aquí qui estarà? Doncs evidentment estaran els ajuntaments, els municipis, estaran també les comarques, perquè així ho preveu la normativa de bases del règim local quan defineix les entitats locals, estableix que són entitats locals el municipi, és a dir, els ajuntaments, les províncies, és a dir, les diputacions, les comarques, és a dir, els consells comarcals, les mancomunitats, que també tenen la naturalesa d'entitat local, i les àrees metropolitanes, que també tenen la naturalesa d'entitat local. Aquestes entitats, per tant, podran aplicar l'exempció total prevista a la lletra A de l'article 9, que us he reproduït aquí, perquè són entitats locals. ¿Vale? El problema ve quan l'entitat no és cap d'aquestes que tenen reconeguda oficialment el concepte d'entitat local. Perquè en aquests casos el que preveu la normativa és una segona exempció total, en aquest cas pels organismes autònoms o les entitats d'anàleg caràcter, els organismes autònoms estatals, o les entitats d'anàleg caràcter que tinc de les entitats locals i de les comunitats autònomes. Com es trasllada això al perímetre d'entitats dependents d'una entitat local? Doncs, evidentment, els organismes autònoms locals també poden aplicar l'exempció total, perquè són organismes autònoms equivalents o anàlegs al organisme autònom estatal. Les societats mercantils o els EPELs, evidentment, no són entitats anàlogues als organismes autònoms. Per tant, els EPELs i les societats mercantils públiques no poden aplicar aquesta exempció total
I, evidentment, tampoc poden aplicar aquesta exempció total les fundacions doncs, dependents d'una administració pública. Per tant, on està l'àmbit, entre cometes, de discussió, de conflictivitat en aquesta exempció dels organismes autònoms? Doncs, evidentment, està a la figura dels consorcis, els consorcis públics. Perquè, per una raó que jo desconec, la majoria de consorcis públics parteixen de la base de considerar-se totalment exempts de l'impost de societats. De fet, doncs, la majoria de consorcis públics que jo doncs, he assessorat he assessorat, doncs, per alguna raó que desconec, ni s'han plantejat mai que han de tributar l'impost de societats. I com veurem aquesta idea preconcebuda de que els consorcis públics no han de tributar l'impost de societats, doncs és una idea que no es correspon amb la realitat, perquè els consorcis públics no són entitats locals, per tant no poden aplicar l'exempció total en virtut de la lletra A, i la pregunta o el dubte que generen els consorcis públics és si es poden considerar una entitat anàloga a un organisme autònom. Perquè només si considerem o arribem a la conclusió de que un consorci és una entitat anàloga a un organisme autònom és quan resultaria d'aplicació l'exempció total. Vale? Bé, sobre aquesta qüestió... Ui, pots tirar, pujar. No, cap a dalt. Ara. Vale, sobre la possibilitat de que els consorcis públics puguin aplicar l'exempció total a l'impost de societats, el criteri que sempre ha mantingut l'administració tributària és que no poden aplicar l'exempció total. Existeixen nombroses consultes vinculants de la Direcció General de Tributos que diuen que els consorcis públics no són entitats anàlogues a un organisme autònom, el que vol dir que els consorcis públics estarien obligats a presentar declaració de l'impost de societats i, si tenen resultat comptable positiu, és a dir, si tenen benefici, doncs a tributar per aquest benefici que obtinguin. Aquest tema, aquest criteri tradicional que, com dic, té l'administració tributària, doncs l'any 2019 va provocar que un consorci públic, en aquest cas integrat per la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra, crec recordar, que és el Consorci Parc de Recerca Biomèdica, doncs el que va fer és presentar la declaració d'impost sobre societats, pagar l'impost de societats i posteriorment va impugnar les seves pròpies autoliquidacions perquè demanar la devolució de l'impost satisfet perquè considerava que sí li resultava d'aplicació l'exempció total. Aquest tema va arribar al TSJ de Catalunya, que en aquesta sentència de l'any 2019 que us he referenciat aquí, doncs el TSJ de Catalunya va dir que efectivament aquest consorci es podia considerar una entitat de caràcter anàleg a un organisme autònom. El fonament d'aquesta sentència del TSJ de Catalunya era que, atenent als estatuts que regulaven el consorci, doncs estava íntegrament regulat per dret públic, els seus ens integrants eren administracions públiques també, i a més la seva activitat es podia considerar de naturalesa prestacional i per tant doncs, va considerar el TSJ de Catalunya que era equivalent a un organisme autònom estatal i sota aquesta consideració doncs, va reconèixer l'exempció total. Bé, aquesta sentència del TSJ de Catalunya va ser impugnada per l'Advocacia de l'Estat en recurs de cassació davant del Tribunal Suprem, recurs de cassació que s'ha resolt aquest mes de novembre de 2022, bueno, el passat mes de novembre de 2022, perquè jo encara estic una mica l'any 2022, tot i que estem ja al 2023, i en aquesta sentència el Tribunal Suprem diguéssim que ens dona una bona notícia i una mala notícia. Per què ens dona una bona notícia? Perquè el Tribunal Suprem diu que en abstracte, potencialment, els consorcis es poden beneficiar de l'exempció total, és a dir, podrien ser considerats organismes equivalents, o sigui, entitats anàlogues a un organisme autònom. Aquesta és la bona notícia perquè fins ara l'administració tributària negava totalment aquesta possibilitat. Aquí el Tribunal Suprem
diu no. És possible que un consorci tingui naturalesa anàloga a un organisme autònom i, per tant, pugui aplicar l'exempció total. Ara bé, i aquí ve la mala notícia, això no vol dir que en tots els casos els consorcis puguin ser considerats entitats d'anàleg caràcter a un organisme autònom. Què és el que ens diu el Tribunal Suprem o en quins casos es considera que un consorci és una entitat d'anàleg caràcter a un organisme autònom als efectes d'aplicar l'exempció total? Doncs us he posat aquí el seu, bueno, el fallo de la sentència. Al final el Tribunal Suprem diu dues coses. El primer és que s'ha d'analitzar els estatuts o la norma de creació de del consorci, normalment són estatuts que o estan recollides amb el pacte fundacional o bé els estatuts estan publicats en una norma, normalment això passa amb els consorcis de la Generalitat. S'ha d'analitzar els estatuts de l'entitat, molt important, els estatuts de l'entitat, per analitzar primer quin és el seu règim jurídic d'actuació, quina és la seva composició i amb quina finalitat s'ha d'analitzar això, per veure si aquest consorci públic doncs, té una finalitat prestacional dirigida, us cito literalment el que diu aquí, dirigida a satisfer i garantir l'interès general sense afany de lucre. Fixeu-vos que tres conceptes utilitza el Tribunal Suprem. Tres conceptes amb un rellevant grau d'indeterminació. Finalitat prestacional dirigida a garantir l'interès general i sense afany de lucre. Què vol dir sense afany de lucre? Són, insisteixo, tres conceptes amb un rellevant grau d'indeterminació. El que és curiós és que el Tribunal Suprem vincula aquests tres conceptes o l'anàlisi d'aquests tres conceptes el vincula fonamentalment amb l'article 3 de la Llei General Pressupostària, que evidentment només afecta o només resulta d'aplicació a l'Administració General de l'Estat, però com evidentment la normativa fiscal el que diu és que ha de ser d'anàleg caràcter a un organisme autònom estatal, doncs s'analitza la normativa estatal. Aleshores, aquest article 3 de la Llei General Pressupostària el que diferencia és entre entitats de dret públic de caràcter administratiu i entitats de dret públic de caràcter comercial. Quan s'entén que una entitat de dret públic, com seria el cas d'un consorci, té caràcter comercial? Doncs, fonamentalment, aquest article 3 de la Llei General Pressupostària el que diu és que una entitat de dret públic té caràcter comercial quan es financi majoritàriament amb preus, per dir-ho d'alguna manera, per la prestació de serveis. Vale? És a dir, quan una entitat es finança fonamentalment amb preus pels serveis que presta, doncs en principi seria un organisme comercial d'acord amb aquesta Llei General Pressupostària. Tot i així, com veiem, si mirem el fallo de la sentència, tot això no ho diu. Això està dins de la fonamentació d'aquesta sentència del Tribunal Suprem. Aleshores, a partir d'aquí, quina és la situació que tenim a dia d'avui? Doncs tenim una sentència del Tribunal Suprem que des del meu punt de vista no té la millor qualitat jurídica en quant a finalitat d'aclariment de quins consorcis tributen i quins consorcis no tributen a l'impost sobre societats. Estem esperant a veure com s'interpreta o com es desenvolupa aquesta sentència en seu dels diferents òrgans administratius de caràcter interpretatiu com la Direcció General de Tributos o el Tribunal Econòmic Administratiu Central i, evidentment, doncs, altres sentències que puguin anar sortint de diferents tribunals. Però diguéssim que la situació és complicada, perquè aquí podem tenir, evidentment, hi ha molta tipologia de consorcis. Jo us puc parlar dels consorcis que habitualment conec per la meva experiència professional, que són sobretot els consorcis que presten serveis públics del tipus gestió de residus, supòsit un, o consorcis que presten serveis de sanejament o d'abastament d'aigua. És a dir, són consorcis que habitualment presten serveis públics amb contraprestació que satisfan doncs, o els usuaris o els propis ajuntaments consorciats
o en el cas del sanejament en alta, doncs, mitjançant les aportacions que realitza l'Agència Catalana de l'Aigua als consorcis de sanejament d'aigua. I aleshores, quan es tracta de determinar si aquests consorcis doncs, poden o no aplicar l'exempció total, doncs, els dubtes són rellevants, perquè per una banda tots coincidirem en que es tracta de consorcis que tenen finalitat prestacional en el sentit de que són consorcis que presten serveis públics, evidentment estan destinats a satisfer l'interès general i difícilment, entre cometes, es pot dir que tinguin afany de lucre. Per què? Perquè, tot i que pot ser que en un exercici tinguin benefici aquest tipus de consorcis, diguéssim que no pretenen l'obtenció sistemàtica de beneficis. Pot ser que un any tinguin beneficis, però simplement perquè hi ha un desequilibri entre la previsió d'ingressos i despeses. Però, evidentment, aquests consorcis funcionen bàsicament per l'equilibri de tants costos tinc, tants costos trasllado als destinataris del servei. Per tant, sota aquesta òptica, podríem dir que aquest tipus de consorcis sí podrien aplicar l'exempció total. El problema és que quan ho mirem des de l'òptica d'aquest article 3 que us he comentat de la Llei General Pressupostària, quan diu que es considera que un organisme de dret públic estatal té naturalesa comercial quan cobra contraprestacions per la prestació dels seus serveis, doncs jo tinc el dubte de si realment aquests organismes, perdó, aquests consorcis tindrien la qualificació d'entitat de dret públic de caràcter comercial. També us dic una cosa, és a dir, jo al final soc fiscalista i prou problemes tinc per interpretar la normativa tributària com per ficar-me a analitzar la normativa o la Llei General Pressupostària, que evidentment doncs, hi haurà gent que en sabrà molt més que jo d'això, no? Però la veritat és que aquest és el marc que fixa aquesta sentència del Tribunal Suprem. Quina rellevància pràctica pot tenir tot això que us estic comentant? Doncs evidentment que imagineu-vos que, no sé si algú de la sala doncs, treballa per algun consorci o té un consorci adscrit al seu ajuntament, si aquest consorci en els últims 4 anys no ha obtingut beneficis comptables, ojo, no comptables, no pressupostaris, comptables, la rellevància pràctica és relativament baixa perquè al final doncs sí, estaria obligat a presentar declaració de l'impost de societats però no tindria quota a pagar de l'impost de societats perquè la quota a pagar de l'impost de societats sempre és sobre la base de que has tingut beneficis. Si no tens benefici, evidentment no has de pagar impost sobre societats. Ara, si tenim consorcis que en algun dels últims 4 anys, que són els exercicis no prescrits, ha tingut beneficis, doncs evidentment el tema adquireix major rellevància. Perquè estaríem parlant de que en principi hauria de tributar, ja ho veurem, però en principi hauria de tributar un 25% del benefici obtingut. Evidentment aquí us he exposat dos o tres exemples de tipologia de consorcis. Hi ha molts altres casos. Pensem, per exemple, en els consorcis que fan activitat urbanística. Pensem en altres consorcis que al final fan una activitat prestacional i es financen fonamentalment amb subvencions o amb transferències de les administracions consorciades. La tipologia és molt ampla i la problemàtica també. No? Especialment per el que he dit al principi, perquè almenys per la meva experiència, la gran majoria de consorcis, els que jo he tingut, dels que jo he tingut coneixement no ho he assessorat, parteixen de la base de que l'impost de societats no va amb ells. O sigui, no han presentat, ni són conscients d'aquest problema moltes vegades. No? El tema dona per molt. De fet, està previst que l'escola faci una sessió, recordar que és el 17 de maig, específicament sobre el contingut d'aquesta sentència i sobre les possibles implicacions que això pot tenir pels consorcis públics. Ho dic perquè si el tema us interessa doncs us podeu inscriure en aquesta sessió. En la que s'analitzarà més detall aquesta qüestió, però sí que us haig de dir que a dia d'avui doncs, fins que no surtin noves sentències en principi doncs, es pot defensar que la majoria de consorcis públics poden aplicar aquesta exempció total, però s'ha de veure com avança la interpretació que es fa d'aquesta sentència perquè en funció de com avanci pot ser que molts consorcis que aparentment doncs, haurien d'estar exempts de l'impost com podria ser aquests exemples que us he posat sobre consorcis que es financen amb preus
ja siguin taxes, preus públics, etc., podria passar que aquests consorcis al final doncs consideressin els tribunals que no els hi resulta d'aplicació l'exempció total perquè consideressin que són organismes, bueno, que són entitats de dret públic de caràcter comercial. Sé que és molt indeterminat el que dic, però és que la veritat és que a dia d'avui és la situació que tenim. És a dir, ha estat una qüestió interpretativa. Jo, des del meu punt de vista, en la mesura que es tracti d'un consorci que presta serveis públics, tot i que es financi amb contraprestacions, ja sigui taxes o preus públics o qualsevol altre tipus de contraprestació, se'n fa molt difícil dir que això és un organisme, però una entitat de dret públic de caràcter comercial. Per què? Perquè una cosa és que tingui una, que faci una activitat de rellevància econòmica, com pot ser doncs, la gestió de residus o el sanejament d'aigua o l'abastament d'aigua fins i tot, i una altra cosa és que això tingui caràcter comercial. El caràcter comercial és més discutible des del meu punt de vista. Però clar, aquesta és la meva opinió personal. Per això dic que s'ha d'esperar una mica a veure com s'interpreta aquesta sentència del Tribunal Suprem, perquè tot i que la sentència pretenia aclarir la tributació d'aquest tipus de consorcis, bueno, dels consorcis en general, des del meu punt de vista doncs, ha aclarit alguns aspectes, però ha generat noves dubtes interpretatives sobre quan s'aplica l'exempció total, en aquest cas als consorcis. Vale. Aleshores, explicat això, que com us dic, el contingut d'aquesta sentència doncs, donaria per una sessió específica, i de fet doncs, està previst fer aquesta sessió específica per analitzar aquest tema, doncs, passarem al següent tema, que és cas de que no resulti d'aplicació l'exempció total, cas de que no resulti d'aplicació l'exempció total, que això passarà en el cas de societats mercantils, d'Apples, de fundacions i d'aquells consorcis als quals no resulti d'aplicació aquest criteri del Tribunal Suprem. Cas de que sigui alguna d'aquestes entitats i per tant no resulti d'aplicació l'exempció total, el que ens han de plantejar és com tributarà aquesta entitat a l'impost de societats, perquè si no li aplica l'exempció total, doncs aleshores d'entrada ja com a mínim ha de presentar declaració de l'impost de societats, l'entitat en qüestió, i el que hem de veure és quin és el seu règim de tributació. Aleshores, la primera qüestió a analitzar és si podria resultar-li d'aplicació a l'entitat en qüestió algun dels règims especials previstos per les entitats sense afany lucratiu. Aleshores, el règim de les entitats sense afany lucratiu té dos règims especials. Hi ha un primer, que és el regulat en aquesta llei 49/2002, de les entitats sense finalitat lucrativa, la que popularment es coneix com llei del mecenatge, que estableix un règim fiscal molt beneficiós per determinades entitats sense afany lucratiu. Quines són aquestes entitats? Doncs fonamentalment dues: les fundacions i les associacions declarades d'utilitat pública. Fora d'aquestes dues entitats, fundacions i associacions declarades d'utilitat pública, doncs aquest règim especial no resulta d'aplicació a la resta d'entitats sense finalitat lucrativa. Per tant, aquest règim especial sí seria d'aplicació a les fundacions, anem a dir-ho així, públiques, que com a tal fundacions públiques no existeix, les fundacions són sempre privades, el que passa és que són fundacions públiques en el sentit que estan adscrites a una administració perquè fonamentalment doncs, potser es financen amb fons públics d'una administració, etcètera, etcètera. No? Per això diem o parlem de fundacions públiques, però com sabeu les fundacions no són públiques, són totes privades, l'únic que canvia és qui és o qui són els membres del patronat. No? Aleshores, en el cas de les fundacions, normalment sí poden aplicar aquest règim. Aleshores, hem de tenir en compte, no obstant, algunes consideracions. La primera és que aquest règim especial és de caràcter opcional, és a dir, no s'aplica automàticament pel fet de ser una fundació. S'ha de sol·licitar expressament a Hisenda i una vegada sol·licitat s'aplica de manera indefinida, excepte que es renunciï a l'aplicació del règim especial. Quina tributació tenen aquestes fundacions en funció d'aquest règim especial? Doncs bàsicament tenen el que se'n diu una base imposable dual, és a dir, hi ha unes rendes, uns beneficis
que tributen a un tipus del 0%, és a dir, no tributen, i unes altres rendes, uns altres beneficis, que tributen a un tipus reduït del 10%. Dic reduït perquè el tipus general, com sabeu, l'impost sobre societats és del 25%. Quines són les activitats que tributen al 0%? Doncs aquelles activitats econòmiques expressament recollides a la llei, aquesta llei, a la llei 49-2002, que bàsicament són activitats que es poden considerar d'interès general com activitats sanitàries, culturals, esportives, de serveis socials, etc. Vale? Hi ha una relació d'activitats econòmiques que tenen aquest benefici fiscal de que les rendes obtingudes en la prestació d'aquest tipus d'activitats doncs tributen al 0%. Si la Fundació, a banda de fer aquestes activitats econòmiques exemptes, fa altres activitats econòmiques fora d'aquest tipus d'activitats econòmiques previstes expressament a la llei, doncs a la resta d'activitats econòmiques tributen, el benefici que derivi d'aquestes activitats econòmiques tributa un tipus reduït del 10%. Evidentment, això què requereix? Pues requereix portar una comptabilitat analítica. Perquè si la fundació en qüestió només fa activitats econòmiques exemptes, en principi no faria falta. Però si fa activitats econòmiques que estan exemptes i altres activitats econòmiques no exemptes, doncs s'ha de diferenciar el benefici que procedeixi d'una activitat i de l'altra. Perquè el benefici que derivi de les activitats exemptes doncs tributarà al 0%, però el que derivi d'altres activitats econòmiques no exemptes doncs tributarà al 10%. I per últim, una qüestió molt important, i ho dic perquè també està d'actualitat. Aquest règim especial, ja us he dit, que és voluntari i que requereix, a més, el compliment d'una sèrie de requisits. No? Requisits en el sentit doncs, que l'entitat compleixi les seves obligacions comptables, estigui degudament inscrita, etcètera, etcètera, una sèrie de requisits formals. Un dels requisits previstos a la llei és l'obligació de les fundacions que s'acullin a aquest règim especial de presentar anualment una memòria econòmica a Hisenda en el que es detalli doncs, per això que us he comentat, és a dir, les diferents activitats que realitza la Fundació, identificant les que estan exemptes i el resultat que s'ha obtingut en aquestes activitats exemptes i, en el seu cas, rendiments obtinguts en activitats no exemptes i com s'ha quantificat aquest benefici. El tema és que moltes fundacions han partit sempre de la base de que com aquesta informació també la posen als seus comptes anuals, doncs no han vingut presentant aquesta memòria a l'Agència Tributària. I aquest any 2020, bueno, aquest any no, l'any passat, el 2022, Hisenda va enviar una espècie d'aviso per a navegantes que totes aquelles fundacions que no regularitzessin l'incompliment d'aportar aquesta memòria econòmica, doncs a partir de llavors, és a dir, a partir de juliol del 22, que va ser l'últim impost de societats presentat, doncs a partir de llavors l'Agència Tributària podia iniciar actuacions per desqualificar la fundació. Què vol dir desqualificar la fundació? Doncs treure-li el règim especial, de manera que el benefici obtingut doncs, no tributaria segons aquest règim especial, sinó que tributaria segons el règim general, és a dir, al 25%, amb independència si és activitats exemptes o no exemptes. Per tant, si gestioneu alguna fundació pública, jo us recomanaria que valideu el compliment d'aquest requisit d'aportar la memòria econòmica que detalla la normativa d'aquest règim especial a l'Agència Tributària. Aquesta memòria s'ha de presentar com a màxim en els 7 primers mesos de l'any, de cada any respecte a l'any següent. Per exemple, ara a l'exercici 2022, doncs aquesta memòria econòmica s'hauria de presentar entre el gener i el juliol de 2023 a l'Agència Tributària. Vale? Vale. Tot el que us explico són bones notícies. Perdoneu la ironia, però és que veig les vostres cares i no sé si m'espanto perquè potser sóc massa avorrit o és perquè us preocupa la pròpia normativa. Vale. Vale. El que hem explicat ara és el règim
de les entitats sense afany lucratiu, però específicament el règim de la llei 49-2002, que com he dit, només poden aplicar les fundacions i les associacions declarades d'utilitat pública. ¿Vale? Què passa amb la resta d'entitats sense afany lucratiu? Doncs la resta d'entitats sense afany lucratiu poden aplicar un segon règim previst a la normativa, que és aquest que us he posat aquí, que és similar al de les fundacions, però pitjor que el de les fundacions. Per què? Perquè aquí també es diferencia entre una base imposable que tributa al tipus 0 i una base imposable que tributa, en aquest cas, al tipus general del 25. Recordeu que en el règim de fundacions hi havia una base imposable al 0% i una altra base imposable al 10%. Aquí és 0 i 25. Per tant, des d'aquest punt de vista, és un règim pitjor. Però, a més, en aquest cas, què és el que tributa al 0%? Doncs els rendiments obtinguts o derivats de la realització de l'activitat, diguéssim, que constitueix l'objecte de l'entitat, no? Per exemple, una associació, doncs l'activitat que constitueixi doncs, la seva activitat estatutària, doncs, en principi els rendiments derivats d'aquella activitat estaran exempts, però sempre i quan no derivin d'una activitat econòmica. Què succeeix? Doncs que pràcticament totes les activitats que fa doncs, principalment les associacions doncs sempre deriva d'una activitat econòmica, perquè el concepte d'activitat econòmica és bastant ample. I algú es preguntarà, bueno, i això com afecta les entitats del sector institucional? Bueno, doncs, perquè us feu una idea, aquest règim, el de les entitats parcialment exemptes, és el que venia dient Hisenda que li aplicava als consorcis. Als consorcis públics, Hisenda considerava que no li aplicava l'exempció total, però podien aplicar aquest règim d'exempció parcial sempre i quan doncs, fossin consorcis sense finalitat lucrativa, que és un concepte també, com he dit abans, indeterminat. Podria aplicar aquest règim una mercantil pública? No. Per què? Perquè aquest règim està vinculat a la manca de finalitat lucrativa i ja sabem que les societats mercantils, per definició, doncs, tenen finalitat lucrativa, tot i que al final les societats mercantils públiques normalment, encara que formalment tenen afany lucratiu, de facto mai tenen aquest afany lucratiu o no solen tenir aquest afany lucratiu. Però com nominativament la llei de societats mercantils preveu que les societats mercantils tenen afany de lucre, no podrien aplicar aquest règim especial. I què passa amb un EPEL? Pues aquí estaríem una mica depenent una mica del que diguin els estatuts. Si per exemple fos un EPEL que expressament es reconegués als seus estatuts que no té afany lucratiu, s'obriria la porta potser a aplicar aquest règim especial. El que passa és que al final aquest règim especial és més una ficció que una realitat, perquè com dic, encara que el puguis aplicar perquè l'entitat no tingui finalitat lucrativa, doncs al final és molt difícil que existeixin rendes que no derivin d'una activitat econòmica. I més en el cas, per exemple, d'un EPEL o en el cas d'un consorci, perquè normalment sempre derivaran d'una activitat econòmica. I com els rendiments que derivin d'una activitat econòmica doncs, en tot cas tributen al tipus del 25%, doncs, de facto aquest règim especial està una mica, des del meu punt de vista, buit de contingut. Vale? Vale. Aleshores, què passa si no podem aplicar l'exempció total i si no podem aplicar l'exempció parcial per a entitats sense finalitat lucrativa? Aquest seria el cas típic de les societats mercantils, dels EPELs, i si no passem al filtre de la sentència del Tribunal Suprem, també seria el cas dels consorcis. Vale? Perquè les fundacions públiques doncs, tindrien en principi el règim especial que hem comentat, de la llei 49-2002, i els organismes autònoms doncs, ja hem dit que són entitats totalment exemptes. Vale? Per tant, el que explicarem ara, que és la bonificació del 99% per la prestació de determinats serveis públics, sobretot afecta aquí els EPELs
a les societats mercantils públiques i als consorcis públics si no poguessin aplicar l'exempció total. Vale? En què consisteix aquest règim? Aquest règim el que fa és bonificar el 99% la quota a pagar de l'impost de societats, és a dir, que si la meva quota a pagar de l'impost de societats és de 100, doncs només pagaré 1 euro i 99 no els hauré de pagar, és a dir, pràcticament és equivalent a no tributar l'impost de societats. El que passa és que la bonificació evidentment té uns requisits d'aplicació. Quins són aquests requisits d'aplicació? Doncs primer de tot hi ha un requisit subjectiu i és que sigui una entitat que no tingui la consideració d'empresa mixta. És a dir, sigui una entitat controlada per administracions públiques, evidentment, però que no tingui la naturalesa d'empresa pública, d'empresa mixta. Per tant, qui, subjectivament, qui pot aplicar aquesta exempció, perdó, aquesta bonificació del 99%? Les societats mercantils de titularitat íntegrament pública, perquè qualsevol participació d'un privat donaria lloc a una empresa de capital mixt i per tant no podria aplicar la bonificació. Per tant, només aplicaria a empreses mercantils públiques 100% participades per una o diverses administracions públiques. I cas que no sigui una entitat mercantil, doncs algunes resolucions, entre elles alguna del Tribunal Suprem, ve entenent que si no és una empresa pública, és a dir, si no és una mercantil, pot aplicar-se la bonificació fins i tot quan hi ha un privat dins de l'entitat. Aquest, per exemple, va ser el cas, si no recordo malament, del consorci que explotava la Fèria de Madrid, l'IFEMA, que era un consorci públic, bueno, públic en el sentit que participaven, no sé si l'Ajuntament de Madrid i la Comunitat Autònoma de Madrid, i a més hi havia una entitat privada. Aleshores, el primer que va fer aquest consorci és intentar defensar que estava exempt de l'impost de societats, li van dir que no, per què? Perquè participava un privat, i una vegada aquest consorci doncs, es va arribar a la conclusió, el Tribunal Suprem va arribar a la conclusió, de que no podia aplicar l'exempció total, es va plantejar la possibilitat de si podia aplicar la bonificació del 99%. I el Tribunal Suprem va considerar que sí era aplicable la bonificació del 99% perquè com el consorci no és una empresa mixta, perquè l'empresa mixta sempre ha de ser empresa mercantil i el consorci no era mercantil, algú de vosaltres posa una cara com dient sempre és un trilero, no, és que realment pues és així, és a dir, quan es va analitzar el concepte d'empresa mixta sempre estem parlant d'empresa de caràcter mercantil, és a dir, una societat mercantil en la qual doncs, el capital social, una part, el percentatge que sigui, doncs, està participat per un privat. Això és una empresa de capital mixt. Com el consorci no era una mercantil, doncs, en aquest cas a l'IFEMA li van reconèixer la possibilitat d'aplicar la bonificació del 99%. Ojo, estic parlant de que compleix el requisit subjectiu. Després s'ha de complir un segon requisit, que aquí és on venen els problemes, no? Que és que només són bonificables els rendiments, és a dir, els beneficis derivats de la prestació de serveis públics de competència local de l'article 25.2 de la llei de bases, és a dir, els serveis obligatoris. És a dir, la bonificació no s'aplica a la prestació de qualsevol servei públic per part d'una mercantil pública o d'un EPEL públic, sinó només i exclusivament als serveis obligatoris de l'article 25.2. Per tant, aquest segon requisit, el requisit objectiu, el requisit que fa referència a quines són les rendes bonificables, a quin és el benefici bonificable, doncs requereix determinar si la mercantil pública doncs presta aquest tipus de serveis. Què passa? Aquí evidentment poden haver-hi diferents tipologies de problemes, perquè hi ha mercantils públiques que són, per dir-ho així, monoactivitat, és a dir, que només fan una activitat. Imaginem una mercantil pública que presti el servei d'abastament d'aigua en baixa. Aquest és un servei de caràcter obligatori i aquí no plantegen masses problemes d'aplicació de la bonificació. Però també succeeix, i això especialment des de que es va aprovar l'Lrsal, que
que molts ajuntaments el que van fer van ser fusionar tot el perímetre de mercantils amb una única, és a dir, com ficar-ho tot en un calaix, i aleshores moltes vegades hi ha societats mercantils que són multiactivitat, és a dir, doncs, poden prestar serveis de competència obligatòria, de prestació obligatòria de l'article 25.2, però també prestar o realitzar altres activitats que no són les dels serveis obligatoris. Per tant, el primer problema és si el servei que presta aquella mercantil doncs és dels inclosos a la llista del 25.2, no? Dels serveis obligatoris. I el segon àmbit de conflicte interpretatiu és, una vegada he arribat a la conclusió de que el servei que presta la mercantil és dels serveis obligatoris, si totes les rendes estan exemptes, bueno, bonificades en aquest cas, o no estan bonificades totes les rendes. Clar, algú de vosaltres podrà pensar, home, Eduard, és que sempre ens expliques problemes i no solucions, no? Bueno, jo simplement, perquè veieu que una cosa que sembla que no hauria de generar problemes, però sí que genera problemes, perquè, per posar-vos un exemple molt simple, un dels serveis obligatoris és el que fa referència normalment a la regulació del, crec que diu, regulació del tràfic o de l'estacionament de vehicles. Què succeeix? Que, per exemple, una societat mercantil que prestés el servei d'estacionament en superfície, no? El que és la zona blava, la zona verda, bueno, coses d'aquest estil, doncs sembla clar que estaria dins dels serveis obligatoris. Però fa uns anys es va plantejar el cas d'una mercantil pública d'un ajuntament que casualment era capital de província, no, capital de província, no, capital de, que és la capital de Catalunya en definitiva, que prestava el servei d'aparcament públic, és a dir, l'aparcament no en superfície, no en domini públic, sinó en edificació, és a dir, el típic pàrquing, per entendre'ns. I què va passar? Que aleshores, pues, Hisenda, i després, bueno, això va arribar al Tribunal Suprem, va dir que el servei d'estacionament en superfície, en edificació, per entendre'ns, el pàrquing, doncs no estava inclòs dins dels serveis obligatoris. Més o menys, perquè evidentment les sentències no es poden resumir en dues paraules, però bàsicament la idea era aquesta. És a dir, si és bonificable el servei d'estacionament regulat, el que se'n coneix com a hora, crec, és a dir, el de la zona blava, verda i demés, però l'estacionament en aparcament es considera que no estaria inclòs en aquests serveis de caràcter obligatori i, per tant, no és bonificable. I què passa que si no és bonificable? Que quan tu fas la comptabilitat de l'empresa has de fer una comptabilitat analítica perquè has de diferenciar el rendiment que deriva de l'activitat bonificable i el rendiment que deriva de l'activitat no bonificable, amb els problemes pràctics d'aplicació que això pot generar. Bueno, tinc el costum de donar-li aquí. Vale, següent. Aleshores, perquè veieu fins a on arriba aquest tipus de qüestions interpretatives, aquí us he posat dues resolucions, bueno, dos pronunciaments que són significatius. El primer fa referència a una consulta vinculant de l'any 22 que va ser plantejada en aquest cas per la Generalitat, que la Generalitat té una empresa pública, bueno, una espècie d'Apple dins del marc de les entitats dependents de la Generalitat, que és l'entitat que presta el servei de, bueno, Aigües Ter Llobregat, crec que es diu. Què és el que fa aquesta entitat? Pues presta el servei bàsicament d'abastament d'aigua en alta, és a dir, subministra aigua no als consumidors finals, sinó als distribuïdors d'aigua. ¿Vale? I aleshores el que li va preguntar a la Direcció General de Tributos és si aquest servei era bonificable. Què succeeix? Succeeix que quan un mira els serveis obligatoris, des de l'última modificació que es va fer, crec que amb l'Arsal, quan parla de l'abastament en aigua, parla de l'abastament d'abastament d'aigua domiciliari, és a dir, abastament d'aigua en baixa, que es diu, no? No parla de l'abastament d'aigua en alt. Per tant, aquí la Direcció General de Tributos li va dir a aquesta entitat, dic dependent de la Generalitat, doncs que no li era d'aplicació la bonificació, tot i que prestava el servei d'abastament d'aigua. Però clar, com el prestava com a abastament d'aigua en alta, doncs aquest servei no era bonificable. Això des del meu punt de vista segurament és correcte des del punt de vista del que diu la llei,
però segurament no té massa sentit que una entitat depenent d'una administració pública presti un servei essencial com és l'abastament d'aigua en alta i tingui un règim tributari equivalent, doncs, bàsicament, al joc o a l'activitat bancària, i en canvi una fundació bancària, per exemple, que presta serveis sanitaris, que evidentment tenen interès, o serveis socials, doncs tingui un règim de tributació del 0%. Des del punt de vista no té sentit. Però una cosa és que no tingui sentit, una altra cosa és que és el règim que tenim. Vale? Per tant, si teniu, per exemple, alguna mercantil que presti servei d'abastament en alta, que hi ha d'aquest tipus a Catalunya, doncs atenció, perquè segons aquest criteri de la Direcció General de Tributos no aplicaria la bonificació. I el segon pronunciament que us he citat aquí és una sentència del Tribunal Suprem que el que parla és de quines rendes estan integrades dins la bonificació i quines no. Per què? Perquè Hisenda moltes vegades diu, vale, si vostè presta un servei de competència local de caràcter obligatori, li aplica la bonificació, però només li aplica els rendiments estrictament derivats d'aquella activitat. Si, per exemple, vostè té subvencions o, per exemple, vostè té imposicions, operacions financeres que li donen un rendiment o té ingressos accessoris d'aquella activitat, doncs Hisenda considera que aquests ingressos accessoris no són bonificables. Ja veieu el nivell de conflictivitat, és a dir, fins i tot una entitat que presti clarament un servei de competència, de servei de caràcter obligatori, doncs Hisenda va a buscar si són estrictament rendes d'aquell servei o són accessòries. Aleshores, aquí el Tribunal Suprem, crec jo, amb bon criteri, el que va dir és que la bonificació s'aplica no només a les rendes derivades, diguéssim, de manera normal per l'activitat bonificable, sinó també a tots aquells ingressos de caràcter accessori o vinculats a aquella activitat bonificable, com poden ser les subvencions o poden ser, doncs, els interessos. Vale? Són només dos exemples, però perquè veieu que l'àmbit de discussió va molt al detall i moltes vegades, doncs, podem tenir conflictes amb l'administració tributària per aplicar aquesta bonificació, sobretot per aquesta doble problemàtica de què són serveis bonificables i, una vegada hem determinat que el servei és bonificable perquè és de caràcter obligatori, quines rendes estan incloses i quines no. Vale. Una vegada hem vist la problemàtica a l'impost sobre societats, anem a entrar a la problemàtica de l'impost sobre el valor afegit, que és segurament encara pitjor, sobretot perquè quantitativament els problemes que es generen en IVA són més rellevants que els que es presenten a l'impost de societats, fonamentalment perquè la tendència natural de les entitats del sector públic és no tenir beneficis o no tenir beneficis molt alts, que és el que determina la tributació a l'impost sobre societats. Vale, per entendre la problemàtica en IVA, el primer que hem de tenir clar és què és el que està gravant l'impost, perquè l'impost sobre societats, ja ho hem dit, era un impost que gravava rendes. Per tant, té sentit en l'àmbit de l'impost de societats parlar de si un ingrés tributa o no a l'impost de societats. Però quan traslladem aquesta problemàtica a l'IVA, la cosa no funciona així, perquè l'IVA no grava ingressos, no grava rendes. És a dir, és incorrecte, tot i que col·loquialment ho fem, parlar de si una taxa tributa en IVA o si un preu públic tributa en IVA, perquè el que tributa en IVA és la prestació de serveis o, en el seu cas, el lliurament de béns. És a dir, el problema no és la contraprestació, que seria l'ingrés, la taxa, el preu públic, la subvenció, el que sigui. El problema és si aquella taxa, si aquell preu públic, si aquella subvenció, si aquell preu, amb el nom que sigui, és contraprestació d'un servei que estem prestant a un tercer o d'un lliurament de béns que estem fent a un tercer. Exemple pràctic d'això que estic dient. Conveni de col·laboració en virtut del qual un ajuntament rep una aportació i es compromet a fer no sé quin servei. Per molt que això estigui en el marc d'un conveni de col·laboració, des del punt de l'IVA, què és? Doncs és la prestació d'un servei a canvi d'una contraprestació.
si de la lectura del conveni arribem a la conclusió de que una cosa és contraprestació de l'altra, és quan venen els problemes d'IVA. Per això dic que quan parlem d'IVA no ens hem de fixar en l'ingrés, ens hem de fixar en si aquell ingrés és contraprestació, és preu d'una prestació de serveis o d'un lliurament de béns. Segon problema important que tenen les administracions públiques a l'àmbit de l'IVA, pues que als efectes de l'IVA les administracions públiques tenen una naturalesa dual. És a dir, en moltes ocasions o la majoria d'ocasions realitzen activitats no empresarials, efectes de l'impost, i per tant, malgrat que facin prestació de serveis o lliurament de béns, doncs com no es realitzen en el marc d'una activitat empresarial, això està fora de l'àmbit de l'IVA. Quan això passa, que és el supòsit habitual, doncs evidentment no s'ha de repercutir IVA sobre els ingressos obtinguts, però evidentment tampoc es té dret a deducció de l'IVA suportat. Vale? Per tant, estem actuant com a el que s'anomena un consumidor col·lectiu. No? Quan l'Ajuntament, per exemple, presta serveis gratuïts a la ciutadania, què està fent? Està actuant com un consumidor col·lectiu. Consumeix l'Ajuntament en nom i per compte dels veïns o dels usuaris del servei. Però el problema és que en d'altres ocasions, i que cada vegada no són poques, les entitats del sector públic, especialment les del sector institucional, doncs també realitzen activitats econòmiques o empresarials a efectes de l'IVA. És a dir, presten serveis o fan lliurament de béns que es consideren realitzades en el marc d'una activitat empresarial. A efectes d'IVA, perquè jo ja sé que en el sector públic parlar d'activitat empresarial fa una mica de... no agrada parlar de que una entitat del sector públic realitza una activitat empresarial, però clar, aquí estem parlant del concepte d'activitat empresarial que té la normativa de l'IVA, i a la normativa de l'IVA la finalitat perseguida, és a dir, el fet de voler guanyar o no guanyar diners, no és motiu perquè no es consideri una activitat econòmica. Una activitat sense intenció de generar beneficis és també una activitat empresarial a efectes d'IVA. Vale? Vale, aleshores, en caràcter general ens podem quedar amb una primera idea, que és que quan una entitat del sector públic, ja sigui un ajuntament, un consell comarcal, un consorci, un mercantil, el que sigui, presta un servei o fa un lliurament de béns a canvi d'un preu i ho fa de manera recurrent, això és una activitat empresarial d'efectes d'IVA i en caràcter general això en principi estaria subjecte a l'impost. Ara bé, aquesta idea general s'ha doncs, de matitzar perquè doncs, la normativa de l'IVA té prevista un supòsit de no subjecció per determinar les operacions que realitzen les entitats del sector públic i que són en concret el que està previst a l'article 7.8 de la llei de l'IVA, que estableix 5 regles, anem a dir-ho així, per determinar la subjecció a IVA de les activitats que realitzen les entitats del sector públic. Aleshores, fixeu-vos que hi ha una primera regla, la de la lletra A, en aquest article que us he reproduït, que el que estableix és que quan una entitat, una administració pública, presta un servei a títol gratuït o amb contraprestació tributària, és a dir, taxa, doncs això està no subjecte a IVA. És a dir, aquí, encara que formalment estaríem parlant d'una activitat econòmica perquè hi ha una contraprestació, una taxa per la prestació del servei, doncs si aquesta contraprestació és tributària, taxa, doncs el servei està no subjecte a IVA. Aquesta regla és la que històricament sempre ha previst la normativa de l'IVA i és la que fa, doncs, potser fa 20 anys o 30 anys, doncs tots més o menys teníem bastant clar quan una activitat realitzada per una entitat del sector públic estava subjecte a IVA i quan no. Què va passar? Que a l'any 2015, tot i que això ja ho venia dient abans l'administració tributària o els criteris interpretatius de l'administració tributària, doncs es van regular 3 nous supòsits de no subjecció que afecten de manera nuclear al sector institucional de les administracions públiques. Vale? Quins són aquests 3 supòsits de no subjecció? El primer, que és el de la lletra C, és el que estableix la no subjecció a IVA dels serveis prestats per als mitjans propis de les administracions públiques, és a dir, els mitjans propis de l'article 32 de la llei de contractes del sector públic. Vale? És a dir, quan una entitat
té la condició de mitjà propi, d'acord amb l'article 32, i rep un encàrrec de la seva administració titular i li presta un servei en virtut d'aquest encàrrec, aquest servei està no subjecte a IVA. I aquí és irrellevant el tipus de contraprestació, és a dir, no fa falta que sigui una taxa, no, és igual. És a dir, quan hi ha un servei prestat en virtut d'un encàrrec i l'entitat que presta el servei té la condició de mitjà propi, això està no subjecte a IVA. Qüestió important, això només és així quan es tracti d'un servei. Si, per exemple, és un mitjà propi que fa un lliurament de béns, per una raó que és difícilment comprensible per un lector normal, doncs això sí està subjecte a IVA. És a dir, el mateix mitjà propi que presta un servei a l'Ajuntament, aquest servei està no subjecte a IVA, però si li ven un immoble, això sí està subjecte a IVA. Des del meu punt de vista, aquest precepte, com tots els que analitzarem ara, difícilment tenen encaix amb la directiva de l'IVA, que al final, no ho he dit abans, però l'IVA és un impost harmonitzat a nivell comunitari a través d'una directiva i, evidentment, per l'efecte de la primacia del dret comunitari, si una norma interna és contrària al dret comunitari, doncs s'ha d'aplicar la norma comunitària. Però més enllà d'aquesta reflexió, que jo faig a títol personal, des del meu raonament jurídic, el ser i veritat és que aquests criteris, que jo us explico aquí, que és el que diu la llei de l'IVA, són els que està aplicant de manera gairebé literal l'agència tributària, sense més raonaments. És a dir, si ets un mitjà propi i prestes un servei, això està no subjecte. Si li vens un immoble, això està subjecte perquè no és un servei. Què passa si és una execució d'obra? Aquí la cosa es torna maquíssima. Perquè segons la normativa de l'IVA, si hi ha una aportació de materials de menys del 40% per part del que fa l'obra, això es qualifica com a servei. I si hi ha una aportació de materials superior al 40% per part del que fa l'obra, en aquest cas el mitjà propi, això es qualifica com a lliurament de béns. Per tant, hi ha no una, ni dos, ni tres, ni quatre consultes vinculants d'empreses del sector públic, no només local, sinó autonòmic o fins i tot estatal, d'empreses que es dediquen a fer execució d'obra, que el que li diu la Direcció General de Tributos és, escolti, vostè ha de mirar el percentatge de materials. Si el percentatge de materials no supera el 40%, això és un servei no subjecte a IVA. Ara, si vostè aporta materials per sobre del 40%, això és una entrega de béns, això porta IVA. Insisteixo, té això algun sentit? No, jo m'he llegit alguna vegada la directiva, jo no he vist mai a la directiva que digui una cosa d'aquest estil. Però insisteixo que això és el que està dient l'administració tributària i és el criteri que aplica de manera doncs, pràcticament automàtica l'agència tributària. Per tant, fixeu-vos que si gestioneu una empresa pública dedicada a fer obra pública, que és relativament habitual, especialment en els ajuntaments grans, doncs s'ha de fer aquest anàlisi per cadascuna de les obres. Bueno. Segon supòsit de no subjecció. Aquest supòsit de no subjecció el que estableix és que quan una entitat que tingui la qualificació de poder adjudicador d'acord amb l'article 3.1 de la llei de contractes del sector públic, és a dir, totes les entitats del sector institucional, quan aquest tipus d'entitats presten serveis a l'administració o a administracions que controlin l'entitat dependent, doncs aquests serveis estan igualment no subjectes a IVA. És a dir, per exemple, societat mercantil pública controlada per un ajuntament, encara que no tingui la condició de mitjà propi, si li presta un servei a l'administració titular, doncs aquest servei estarà no subjecte a IVA. Aquí es poden fer els mateixos raonaments entre la no subjecció de serveis i la subjecció d'entrega de béns. El raonament és el mateix. Sí, aquest és el resultat, sí. Bueno, però atenció, perquè aquí hem de fer una lectura. També hem de fer una lectura important aquí, i és que si, per exemple, és una societat mercantil controlada per diverses administracions públiques, la regla és la mateixa, la no subjecció. I el tercer supòsit de no subjecció, que és el de la lletra D, és el que fa referència a que ja ho porten a un nivell superior, que és quan una entitat pública té un perímetre d'entitats controlades íntegrament,
el que seria un perímetre de consolidació, per exemple, un ajuntament que té un EPEL, una mercantil, un organisme autònom, vale, que són entitats 100% controlades per aquest ajuntament, no només estan no subjectes a IVA als serveis que fas que pugin cap a dalt, que són els de la lletra C i D, sinó també els serveis en horitzontal, és a dir, els serveis que es prestin entre aquelles entitats dependents. Vale. I per últim, i ara veurem alguns exemples pràctics d'aplicació d'això, doncs la normativa també estableix, això ja ho establia des de sempre, que hi ha una sèrie d'activitats, abastament d'aigua, transport, fires comercials, que es facin com es facin, sempre estan subjectes a IVA. És a dir, totes aquestes regles que us he explicat no serien d'aplicació doncs, si estiguéssim parlant d'empreses que fan abastament d'aigua, transport públic, fires comercials, la llista tancada d'activitats que hi ha a la lletra D. Vale, aleshores, anem a veure alguns exemples de com afrontar això. No? Home, evidentment, els exemples podrien ser infinits, però aquí us he posat alguns perquè veieu més o menys quina és la idea. Aquí tenim un ajuntament que té un perímetre de 3 entitats, un organisme autònom, una ciutat mercantil que no té la condició de mitjà propi i una ciutat mercantil que sí té la condició de mitjà propi. Aleshores, la primera operació que es fa en aquest perímetre d'entitats és que la societat 1, la societat 1 o la 2, és a dir, la que té la condició de mitjà propi o la que no té la condició de mitjà propi, presta serveis a l'Ajuntament, és a dir, serveis cap a dalt. Aquí, aquests serveis estarien no subjectes a IVA. Si és un mitjà propi per la lletra C, si no és un mitjà propi per la lletra D, perquè és una entitat del sector públic controlada íntegrament per una administració, i el servei té per destinatària aquella administració. Per tant, els serveis que pugin cap a dalt, per dir-ho d'alguna manera, els serveis que prestin a qualsevol d'aquestes 3 entitats i que el destinatari sigui el propi ajuntament, estarien no subjectes a IVA. Què passaria si aquestes entitats dependents, l'operació 2, en lloc de ser un servei, fos un lliurament de béns? Per exemple, alguna d'aquestes entitats doncs, transmetés, per exemple, un terreny a l'ajuntament. Doncs aquí no aplicaria la no subjecció. Aquí sí que portaria IVA perquè doncs el supòsit de no subjecció que estem comentant es refereixen exclusivament a serveis, no a lliurament de béns. Vale? Operació 3. L'organisme autònom, a banda de prestar serveis a l'administració titular, és a dir, a l'Ajuntament, presta serveis a les mercantils, no? És a dir, serveis en horitzontal, dins del perímetre d'entitats dependents. Doncs aquests serveis horitzontals també estan no subjectes a IVA. Però ojo, aquí sempre que aquestes 3 entitats depenguin d'una única administració. És a dir, això només funcionaria pel que seria el sector consolidat o el perímetre consolidat, doncs en aquest cas d'un ajuntament o d'un consell comarcal o de qualsevol administració local, les seves entitats 100% controlades. Els serveis en horitzontal, en aquest cas, estan no subjectes a IVA. Ah, perdó, que m'he oblidat una cosa. Pots tirar... Sí, una cosa interessant, perquè veieu com poden arribar-se a complicar les coses. L'any 2020, un ajuntament, va plantejar la següent consulta a Hisenda. Escolti'm, si jo presto el servei de gestió de residus de manera directa, és a dir, ho fa l'Ajuntament, evidentment l'Ajuntament què ha de cobrar? Ha de cobrar una taxa. I si cobra una taxa, l'Ajuntament què passa? Està en el subjecte IVA, perquè és una contraprestació tributària. Ara bé, imagini que jo li dic a una societat mercantil controlada per mi, Ajuntament, que presti aquest mateix servei i que sigui aquesta societat mercantil la que es relacioni directament amb l'usuari, és a dir, amb el ciutadà. Aquí passarien dues coses. La primera és que en virtut de la modificació que es va fer a través de la llei de contractes del sector públic l'any 2017, si el servei el presta la societat mercantil, el preu a cobrar ja no és una taxa, és una tarifa, és una prestació patrimonial de caràcter públic no tributari. No tributari. Per tant, què passa? Que com si el servei el presta la societat mercantil, la contraprestació a cobrar és no tributària, el servei estaria subjecte a IVA.
fixeu-vos, és a dir, si el servei ha prestat l'Ajuntament no subjecte a IVA, no tinc dret a la deducció de l'IVA suportat. Si el servei el presta una societat mercantil, subjecte a IVA i amb dret a la deducció. Evidentment, aquest Ajuntament en què estava pensant? Doncs que, evidentment, si comença a prestar tots els serveis públics, com per exemple els de residus, o de recollida, perdó, de recollida de residus, els passa a prestar en una ciutat mercantil, doncs es comença a deduir l'IVA. Aquesta és la idea que va tenir aquest Ajuntament, per això va fer la consulta. Aleshores, Hisenda, per protegir-se, vull dir, perquè evidentment això no li agrada, va dir dues coses. La primera és, escolti'm, sí, això és així sempre i quan això no sigui una mera apariència, és a dir, que realment aquella societat tingui estructura, que realment és la que es relacioni amb els usuaris, una sèrie de consideracions de tipus de que aquella entitat no sigui una mera refacturadora, no? Per dir-ho d'alguna manera. És a dir, no em faci vostè el trilero, entre cometes, de passar-me a prestar l'activitat a través d'una societat mercantil que no tingui estructura, que no tingui mitjans per prestar el servei, etc. I la segona matització que va fer és, això és així, sempre i quan aquella societat no sigui mitjà propi, perquè si és mitjà propi, aleshores no, aleshores oblidis, està no subjecte a IVA. Amb això què vull dir? Aquí us he posat les dues consultes vinculants que s'han produït sobre aquest tema. Jo el que us vull dir és que si es tracta de prestar serveis que si els hagués prestat l'Ajuntament serien una taxa, la meva recomanació és que no els presteu a través d'una societat mercantil, perquè és un focus de problema amb Hisenda. Tot i així, insisteixo, aquestes consultes aparentment el que diuen és que si el servei realment el presta la societat mercantil i no és mitjà propi, doncs el servei estaria subjecte a IVA i amb dret a la deducció. Vale. Mateix cas de no subjecció, però en aquest cas pensant en un consorci. Bueno, qui diu un consorci diu una mancomunitat. Aquí l'estructura és a la inversa, és a dir, el consorci o la mancomunitat presten serveis als municipis consorciats. Què succeeix? Que el consorci o la mancomunitat es considera una entitat controlada per administracions públiques. Per tant, en virtut de la lletra D de l'article 7.8, els serveis que presti el consorci o la mancomunitat a favor dels ens consorciats estan no subjecte a IVA. És el mateix supòsit de no subjecció, però amb una estructura diferent. Aquí les entitats que controlen són diverses, en aquest cas els ajuntaments consorciats. Bueno, qui diu ajuntaments consorciats diu qualsevol altra entitat. Què passa si en lloc de ser un consorci o una mancomunitat, per exemple, és una diputació? Doncs que aleshores no s'aplica el supòsit de no subjecció perquè no es considera que la diputació estigui controlada pels ajuntaments. Per què? Perquè les diputacions no són organismes associatius, són organismes creats per llei i no es pot considerar que els ajuntaments de la província controlin a la diputació. Què passaria amb una àrea metropolitana? Pues el mateix. Què passa amb un consell comarcal? Algú de vosaltres diria, home, Eduard, pues està claríssim, no? Tampoc. Pues no. Sembla ser que Hisenda té el criteri de que els consells comarcals sí estan controlats pels ajuntaments, tot i que segons la normativa catalana els consells comarcals són també administracions territorials. Bueno, d'aquest tema tinc plantejada una consulta perquè això afecta a la prestació de serveis de consells comarcals als municipis de la comarca, que són bastant habituals i que genera una problemàtica a nivell important perquè hi ha dubtes de si s'aplica la no subjecció o si s'aplica la subjecció. Aquí us he deixat una consulta vinculant d'Hisenda que diu clarament que sí, que tot està no subjecte, i una resolució del TEA que diu que no, que tot està subjecte a IVA perquè no es pot considerar que un consorci estigui controlat per les administracions locals que l'integren. El curiós d'aquesta resolució del TEA, que ha afectat a un consorci de residus de Catalunya que a partir de llavors ha tingut que passar a facturar amb IVA, és que quan nosaltres vam anar a parlar a Hisenda sobre aquest tema, a Hisenda avui dia la delegació especial d'aquí a Catalunya, ens van dir que aquesta resolució només afectava aquell consorci, que la resta de consorcis no, la resta de consorcis se'ls continua aplicant la regla de no subjecció a IVA, perquè aquesta resolució del TEA que és no vinculant, perquè és la primera. Si surt una segona, aleshores tindria caràcter vinculant, criteri reiterat, i podria ser que els consorcis passessin a estar subjectes a IVA. Consorcis, vull dir, els consorcis que presten serveis a les administracions que l'integren. Això és una aberració, perquè aquest consorci que us dic ha canviat en 7 anys 3 vegades de criteri de tributació en IVA.
amb el consegüent desgast d'explicar-ho això als ajuntaments consorciats, etc, etc, que bàsicament el primer que pensen és buscar un bon assessor fiscal perquè el teu està boig. Després, una vegada, quan et veuen la cara i pensen que ets una mica doncs, creïble o tens solvència, ja comencen a veure que no és un problema de l'assessor, sinó de la inseguretat jurídica. Vale? Vale, crec que són i 21. Si voleu, obrim torn de preguntes. Sí, qui vulgui intervenir, que demani el micro, que si així es quedarà gravat i ho sentiran des de casa. Ah, sí, si està gravat aleshores, no sé si... De totes maneres, ja n'hi ha... Ah, vale. Comencem per les que hi ha online. Diu, bon dia, respecte a la bonificació del 90% a l'impost de societats per societats mercantils, és rellevant si en el servei de transport públic el municipi està obligat a prestar-lo? És a dir, el municipi no arriba als 50.000 habitants i, per tant, no aplica l'article 26.1.1d de la llei de bases? O sigui, si és un servei obligatori o no? Sí. Bueno, és una pregunta... És una pregunta complicada perquè la bonificació està vinculada a que es tracti dels serveis de l'article 25.1 o 25.2, entre el qual està el transport públic, i allà no matitza la dimensió del municipi, però és veritat que aquest servei només és obligatori en virtut de l'article 26 quan crec que el municipi superi els 50.000 habitants, una cosa així. No? Jo, des del meu punt de vista, tot i que no... Vamos, jo no conec cap pronunciament en aquest sentit, però jo des del meu punt de vista l'important és que el servei sigui de l'article 25. Si està allà, és bonificable. Que no sigui obligatori en virtut del 26, jo crec que no hauria de fer qüestionar l'aplicació de la bonificació. En qualsevol cas, és dels típics temes que jo tinc aquesta opinió, però com Hisenda malauradament té uns criteris molt restrictius, tampoc puc garantir que en el cas d'una inspecció aquest criteri prosperés, eh? Però jo és el que defensaria, perquè com la remissió és a l'article 25, allà no diu si és de 50.000 o de menys de 50.000. Ah, vale, que... Alguna pregunta? Allà. Una valenta. Hola, bon dia. Bon dia. Aquí. Hola, bon dia. Només un aclariment. Quan has comentat respecte a això del 40% de la deducció... Les execucions d'obra. Això sí. Està regulat o on està regulat? Sí, o és... Això està regulat perquè la llei de l'IVA, al final el que grava, ja ho he dit, són prestacions de serveis i lliurament de béns. Aleshores, hi ha dos articles fonamentalment de la llei de l'IVA, crec que és el 9, no, el 8, que regula el concepte d'entrega de béns, i l'11, crec que és el que regula el concepte de prestació de serveis. Aleshores, si tu vas a mirar l'article 8 o 9, ja dic, crec que és el 8, el 8 que defineix què s'entén per lliurament de béns, lliurament de béns, doncs, com a concepte general, és la transmissió del poder de disposició d'un bé corporal, vale? Però assimila o qualifica com a lliurament de béns les execucions d'obra en les quals qui fa l'execució d'obra aporti més d'un 40% dels materials. Això és el que fa que es qualifica com a entrega de béns. I si es mira l'article 11, que és el que regula les prestacions de serveis, el que diu és que tenen la consideració de prestació de serveis totes aquelles execucions d'obra que no tinguin la consideració d'entrega de béns, és a dir, les que estan per sota del 40%. O sigui, si està regulat expressament, no és un criteri interpretatiu això del 40%, sinó que ho fixa la normativa. El que passa és que el que no sembla que tingui massa sentit és que en funció de l'aportació de materials que es faci, el règim tributari sigui tan diferent com subjecte IVA i no subjecte IVA. Això és una altra cosa. Ningú més s'anima? En tot cas, potser que ho tenies previst explicar i que no t'ha donat temps. Sí, el tema de la inversió del subjecte passiu de l'IVA amb les obres d'urbanització, que crec que també és un tema d'aquests que... És un tema també... És un tema també maco, ¿vale? Perquè, a veure,
A què fa referència el supòsit d'inversió del subjecte passiu? Doncs fa referència a que normalment la regla general de l'IVA és que l'obligat a ingressar l'impost, a repercutir-lo al destinatari i ingressar-lo a Hisenda, sempre és qui realitza l'operació. No? És a dir, doncs, en el cas d'un contracte d'obres, per exemple, tots estem esperant que el contractista en repercuteixi l'IVA i en funció del tipus d'obres que sigui, doncs, aquest IVA serà un cost per a l'administració o bé serà en part o totalment deduïble en funció del destí que es doni a l'immoble. Què passa? Que existeix una regla d'inversió del subjecte passiu, és a dir, que l'obligat a ingressar l'IVA no és qui fa l'operació, el contractista, sinó el destinatari, és a dir, l'administració, en aquest cas nostra, quan es tracti d'execucions d'obra, i aquí és irrellevant l'aportació de materials, és igual tant si és un 40% com menys d'un 40%, qualsevol execució d'obra, que tingui per objecte la construcció o rehabilitació d'edificacions o la urbanització de terrenys. Què vol dir? Pues que si és d'aquest tipus d'execucions d'obra, doncs es pot resultar d'aplicació la inversió del subjecte passiu. Què és necessari perquè resulti d'aplicació la inversió del subjecte passiu? Primer requisit, evidentment que es tracti d'execucions d'obra, això no planteja masses problemes, en principi és assimilable al contracte d'obres segons la llei de contracte del sector públic. Vale? Segon requisit, que existeixi un contracte formalitzat entre el promotor i el contractista, això tampoc no planteja massa problemes interpretatius, però fan falta dues coses més que sí plantegen problemes interpretatius. La primera és que, com he dit, ha de tenir l'execució d'obra ha de tenir per objecte la construcció o rehabilitació d'una edificació o la urbanització de terrenys. En el cas de la urbanització de terrenys, quan serà bàsicament aplicable al sector públic? Doncs quan estem parlant d'urbanització pel sistema de cooperació, és a dir, que la pròpia administració sigui l'actuant que realitza obres d'urbanització, té uns costos del contractista que fa les obres i trasllada aquests costos a les persones propietàries a través de les quotes d'urbanització. Aquest serà el típic supòsit d'aplicació en l'àmbit de l'urbanització. Què passa amb la construcció d'edificacions? És a dir, aquells contractes que tinguin o aquelles execucions d'obra que tinguin per objecte la construcció d'una edificació? Doncs el primer que hem de veure és si es tracta d'una edificació. I algú em dirà, home, però això tampoc és molt difícil, no? Però si es tracta de construir un immoble, no? un habitatge, això clarament és una edificació. Clar, el problema és, aquí està molt clar, però i què passa si faig unes obres, per exemple, d'abastament d'aigua? Això són edificacions? Perquè en principi edificació és tot allò que està unit de forma permanent al sol. El sol vull dir al terra. I què passa, per exemple, si faig instal·lo plaques fotovoltaiques? Això també és una edificació? No ho és? Si faig una planta de tractament de residus, això és una edificació o no és una edificació? Aquest tipus de dubtes. I el segon problema interpretatiu, i aquí és on hi ha més problemes al sector públic, és que perquè resulti d'aplicació la inversió del subjecte passiu, s'ha de complir que el destinatari, és a dir, en aquest cas doncs l'Ajuntament o l'entitat del sector públic corresponent que ha fet la licitació, actuï com a empresari a efectes d'IVA. El que vol dir que només resultarà d'aplicació la inversió del subjecte passiu quan actuï com a empresari. I això ens fa necessari plantejar-nos quin serà el destí que li donarem a l'edificació que en el seu cas hagi sigut objecte del contracte. Perquè, clar, si per exemple la construcció en qüestió, l'execució d'obra que té per objecte la construcció d'una edificació, és per fer la seu consistorial de l'Ajuntament, és evident que el destí que li donaré a aquella seu no serà empresarial. Per tant, per molt que compleixi la resta de requisits, com no actuo com a empresari respecte a aquella obra en concret, no s'aplicarà el supòsit d'inversió. Però si, per exemple, faig habitatge social, quin serà el destí d'aquell habitatge social? Doncs segurament fer una activitat econòmica, l'arrendament. No? Per això us he posat aquí alguns exemples, i amb això ja tancaré perquè sé que teniu ganes d'anar a fer l'esmorzar. Us he posat alguns exemples perquè veieu més o menys com s'aplicaria aquest supòsit d'inversió. Primer supòsit, un ajuntament o una entitat del sector públic que licita les obres de construcció d'un nou parc municipal. No? En aquest cas un ajuntament. Què passa? Quin destí se li donarà al parc? Doncs evidentment no serà fer cap activitat econòmica. Per tant, aquí ja no ens hem de plantejar analitzar si això és una edificació, si és una urbanització, és igual. Com el destí no serà empresarial, l'Ajuntament, és a dir, el destinatari,
no està actuant com a empresari. I com no està actuant com a empresari, no aplica la inversió del subjecte passiu. Vale? Segon exemple, licitació d'unes obres per la construcció d'un edifici d'habitatges que es jugarà en forma d'habitatge social. Aquí, evidentment, estarem davant d'una execució d'obra que té per objecte la construcció d'una edificació. I quin destí se li donarà aquesta edificació per part de l'Ajuntament o d'entitat local que correspongui? Doncs una activitat econòmica, el lloguer d'habitatges, que en tot cas és activitat econòmica. I aquí no hem de confondre el fet que el lloguer d'habitatges estigui exempt d'IVA amb el fet que sigui una activitat econòmica, perquè és una activitat econòmica però exenta. Vale? Per tant, aquí sí aplicaria la inversió del subjecte passiu. Fixeu-vos les conseqüències d'un error en aquest tema. Perquè si aquesta obra, per exemple, costa, no sé, m'ho invento, 10 milions d'euros, que té un IVA de 2,1 milions d'euros, o si és del 10% d'un milió d'euros, fixeu-vos la diferència en què l'obligat a ingressar-ho sigui el contractista o el destinatari, és a dir, l'Ajuntament o l'entitat local que correspongui, la que licita les obres. Quines conseqüències té un error en aquest tipus? Pues, d'entrada, que si després ve Hisenda i regularitza, doncs, en funció de com s'hagi aplicat incorrectament, doncs, li reclama a la part que no ha ingressat l'IVA que ingressi aquell IVA, més interessos de demora, i a més amb una sanció que és del 10% i que no és per deixar d'ingressar, no, és simplement per no declarar-ho al model 303 com a inversió del subjecte passiu. És una barbaritat, però és el que literalment diu la normativa. Tercer supòsit, un ajuntament licita les obres per la construcció d'un nou dipòsit d'aigua. Què destinarà l'abastament d'aigua, evidentment? Aleshores, aquí un dipòsit d'aigua és una edificació perquè està permanentment unida al sol, etc. La pregunta és si l'ajuntament està actuant o no com a empresari. I fixeu-vos que per determinar això, què haurem de veure? Quina és la forma de gestió del servei públic? Si el servei públic, per exemple, el presta l'Ajuntament, però l'Ajuntament per gestió directa sense personificació, és a dir, sense empresa pública, doncs evidentment com realitza una activitat econòmica, que és l'abastament d'aigua, i realitza les obres vinculades a aquella activitat econòmica, aplicarà la inversió del subjecte passiu. Què passa si, per exemple, l'Ajuntament és el que contracta les obres, però qui presta el servei és l'empresa municipal? Aquí qui fa l'activitat econòmica? Qui actua com a empresari? L'empresa municipal, no l'Ajuntament. Per tant, en aquest cas l'Ajuntament no hauria d'aplicar la inversió perquè no actua com a empresari. I la mateixa reflexió es podria fer si es tractés d'un concessionari d'aigua. No? Les típiques inversions en obres d'abastament que les fa l'Ajuntament o l'entitat local i després les adscriu, ja sigui doncs, a l'empresa municipal o al concessionari. Com l'Ajuntament o l'entitat local doncs no fa l'activitat econòmica, nom propi, doncs no actua com a empresari, per tant no aplicaria la inversió. I per últim, el tema de la urbanització de terrenys. Pues aquí la idea general, perquè evidentment poden haver-hi moltes matitzacions, és que quan una administració realitza una urbanització de terrenys pel sistema de cooperació, doncs sempre s'aplicarà la inversió del subjecte passiu a la licitació de les obres d'urbanització per part del contractista. Amb el contractista doncs aplicarà la inversió del subjecte passiu. Això el que vol dir és que el contractista es farà unes factures sense IVA i serem nosaltres, l'administració actuant, la que haurà d'ingressar l'IVA per inversió del subjecte passiu. Però què passa quan aquell ajuntament o aquella administració actuant que realitza les obres d'urbanització cobra les quotes d'urbanització a les persones propietàries? Doncs que aquí, evidentment, es complirà el requisit que són serveis d'urbanització o són obres d'urbanització de terrenys. Però s'ha de mirar si la persona propietària actua o no com a empresari. Per què? Perquè si jo tinc una comunitat, bueno, una comunitat reparcel·latòria, és a dir, una unitat d'actuació, i resulta que de les 20 persones propietàries hi ha 10 que actuen com a empresaris, hi ha 10 que no actuen com a empresaris, doncs només hauré d'aplicar la inversió del subjecte passiu aquí, a les persones propietàries que actuen com a empresaris. Per això, i amb això ja acabo perquè m'enrotllo molt i si em deixeu parlar doncs encara més, per això la normativa de l'IVA, en concret el reglament de l'IVA, preveu com a obligatori que quan es donin els requisits per aplicar la inversió del subjecte passiu,
el destinatari està obligat a comunicar fefaentment i abans de l'inici de les obres si actua com a empresari i si les obres, l'execució d'obres en qüestió té la consideració d'obres de construcció, rehabilitació d'edificacions o d'urbanització. Per què és important això? Perquè si liciteu una obra a la qual pugui aplicar aquest supòsit d'inversió, això hauríeu de posar als plecs. Hauria de posar als plecs l'obligació de fer la comunicació o directament que la comunicació es realitzi a través dels propis plecs, en el sentit que l'administració licitadora doncs, actua com a empresari i les obres tenen per objecte la rehabilitació, bla, bla, bla. I en el cas, per exemple, de les obres d'urbanització, això vol dir que abans d'iniciar les obres d'urbanització li hauríeu d'enviar una comunicació fefaent a totes les persones propietàries preguntant si respecte als terrenys dels que són propietaris o propietàries estan actuant o no com a empresaris. La no emissió d'aquestes comunicacions té a la seva vegada una sanció específica, o sigui, addicional, addicional a la resta. I a més, en determinats supòsits pot donar lloc a responsabilitat solidària. És a dir, si l'IVA per la raó que sigui no s'ha ingressat, doncs li poden reclamar a una de les dues parts, la que, entre cometes, doncs, hagi actuat de manera negligent en relació a l'aplicació de l'inversió del subjecte passiu. Això només passarà quan hi ha una intenció fraudulenta, no? Però tal com està el tema interpretatiu d'aquest tema, la meva recomanació és ser molt cautelós amb aquest tipus d'operacions. Perquè si aplica la inversió del subjecte passiu i l'obra té un import rellevant, si són 50.000 euros, en principi no hi hauria massa problemes, però si són obres rellevants, un error en l'aplicació de la inversió del subjecte passiu pot tenir conseqüències en forma de sancions, interessos de demora, possibles problemes amb el contractista, perquè imagineu que vosaltres comuniqueu al contractista es compleixen els requisits per aplicar la inversió del subjecte passiu i després ve Hisenda i diu que no. A qui li reclamaria l'IVA? Hisenda, al contractista. I què és el que faria jo si fos contractista? Pues responsabilitat patrimonial o responsabilitat contractual, perquè vostè m'ha dit que sí aplicava la inversió. Bueno, problemàtica pot ser molt ampla i de fet aquest és un dels temes que no hauria de ser així, perquè només és una regla per determinar qui està obligat a ingressar l'IVA, però a la pràctica és un dels temes que més problemes pràctics està generant a l'àmbit del sector públic en la contratació d'obres. Perquè són operacions normalment amb un import rellevant i que pues, poden generar moltes complicacions. ¿Vale? Bueno, perdoneu perquè més tens més al compte. No sé si teniu algun dubte d'aquest tema o ja directament anem a fer la pausa. Doncs moltes gràcies, Eduard, que ha estat molt clarificador i fins la propera. Vale. Molt bé, moltes gràcies a tots i a totes. És parlar una mica de la prestació de serveis municipals en forma associativa i en concret és que expliqui el tema de les dues experiències de Súmer i GIACSA. El senyor Joaquim Torno segurament que és conegut per tothom, però ho faré una mínima referència del seu extens currículum. És llicenciat en Dret i en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona i Premi Extraordinari de Llicenciatura amb la de Dret. L'any 1977 obté el doctorat en Dret a la Universitat de Bolonya, Itàlia, amb qualificació d'excel·lent cum laude i Premi Vittorio Emanuele. També és catedràtic de Dret Administratiu a la Universitat de Barcelona des de l'any 1986. Va ser degà de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona durant els anys 87-91 i ha estat president del Consell de Garanties Estatutàries de la Generalitat del maig del 2004 al març del 2006. També és membre de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de Catalunya i membre del Comissió General de Codificació en la secció de Dret Públic. També s'ha incorporat a diferents despatxos professionals i des de l'any 2011 va creant amb altres socis la firma Tornos Abogados. Compagina la seva activitat professional amb una intensa activitat acadèmica, en camps de docència, investigació, és autor de numeroses publicacions en matèria administrativa, especialment en matèria d'organització territorial i justícia, dret administratiu econòmic i membre de diversos consells d'administració de revista de dret administratiu i també membre de la Junta Directiva de l'Associació Espanyola de Professors de Dret Administratiu. També és advocat en exercici del Col·legi d'Advocats de Barcelona. Destaca que des de l'any 2008 forma part del directori Best Lawyers
que ha sigut nomenat també Lawyer of the Year del 2022 en l'especialitat de dret administratiu i finances públiques. I el 2022 ha sigut reconegut pel directori de la prestigiosa guia europea Chambers and Partners en l'àrea de dret públic. I sense més preàmbuls, doncs ja li passo la paraula perquè comenci la ponència d'avui. Gràcies. Bueno, de nou, bon dia. Gràcies, com deia, per la invitació a participar en aquesta sessió adreçada a tractar el tema de les formes de, bàsicament, de prestació de serveis a través dels mecanismes coneguts com els contractes in-house. No? Bé, com saben, aquesta és una qüestió debatuda, discutida des del punt de vista dogmàtic, amb una evolució normativa significativa, on té un paper també molt important la jurisprudència de la Unió Europea, a la que farem referència, i amb unes decisions jurisprudencials també recents, importants, tant com deia la jurisprudència comunitària com a la jurisprudència nostra interna. No? Jo faré una petita reflexió general introductòria de l'evolució del marc normatiu i jurisprudencial sobre el que coneguem com a contratos in-house, no? Per després centrar-me, tal com estava en l'encàrrec que se'n va fer, amb dues experiències concretes, que són els casos de Summar i els casos de GIACSA. Jo crec que són dos casos molt interessants perquè ens permeten concretar, no?, tota aquesta evolució normativa i jurisprudencial amb aquestes dues experiències que tenim aquí a Catalunya, no? Que són diferents i sobre les quals jo pronunciaré, com ja veuran, de manera diferent, no? A favor d'una i no tan favorable de l'altra. Bé, dit això, entrarem ja amb el que deia, amb les reflexions generals sobre aquests anomenats contractes in-house. No? Bé, els contractes, els anomenats contractes in-house, són aquells contractes celebrats entre una entitat pública i un medi propi, i aquesta figura anomenada contracte in-house, no?, com deia, ha sofert una evolució a partir de la jurisprudència comunitària, de les directives del 2014 i de la normativa interna també, no?, del que diu la llei de contractes del sector públic. No? Pel que fa referència a la jurisprudència comunitària, jo crec que s'ha de destacar que aquesta ha passat de caracteritzar en un primer moment les operacions in-house com unes operacions que estaven excloses de l'àmbit d'aplicació de les normes de contractació pública perquè entenia aquesta jurisprudència que en aquests casos no hi havia realment un contracte, sinó que hi havia una decisió purament organitzativa de l'administració. L'administració titular o responsable de dur a terme un servei pues decidia, en funció de la seva capacitat d'autoorganització, crear una entitat separada per dur a terme aquesta prestació. I, per tant, creava una entitat a la que atribuïa la prestació d'aquest servei. Això, s'entenia en un primer moment, no era un contracte, sinó una decisió purament organitzativa interna, no? Però posteriorment la jurisprudència comunitària va considerar que en aquesta relació entre l'entitat titular, podríem dir, del servei i l'entitat creada per prestar el servei, se li feia un encàrrec de prestació del servei i que aquest encàrrec sí que era un contracte. Sí que responia a la figura del que és un contracte, segons la jurisprudència comunitària, una relació onerosa, en virtut de la qual una entitat encarregava a una altra la prestació d'un servei de manera que es formulava una relació, podríem dir, bilateral contractual. Però la jurisprudència comunitària deia que aquesta relació contractual quedava exclosa de les directives comunitàries si es donaven unes determinades condicions. Per tant, sí, hi ha contracte, però és un contracte exclòs. Abans no és contracte, és una pura fórmula organitzativa. Per tant, una primera doctrina en la que s'entenia que quan hi havia aquesta creació d'un ens públic, no?, pel
que portés a terme una prestació d'un determinat servei no estàvem davant d'una veritable relació contractual, sinó d'una pura fórmula organitzativa. No hi havia contracte. Posteriorment, com dic, la jurisprudència comunitària entén que sí, que hi ha una relació contractual, que hi ha una adjudicació, podríem dir, d'un contracte de l'entitat titular a l'entitat que va prestar aquest servei, però aquesta relació contractual queda exclosa de la llei de contractes si es donen unes condicions, si es donen unes determinades condicions, que bàsicament és que es té que establir un control anàleg entre l'entitat titular del servei i l'entitat prestadora, un control anàleg al que té l'administració sobre els seus propis òrgans. Si hi ha una relació de control com la que seria sobre un òrgan, no sobre una persona jurídica diferenciada, sinó per un òrgan intern, aleshores estaríem davant d'un contracte exclòs. Si, a més, aquesta entitat que presta el servei el presta sota les ordres i les direccions de l'ens titular i, a més, du a terme el 80% de la seva activitat al servei de l'entitat titular del servei. Per tant, si es compleixen una sèrie de requisits, aleshores estem davant d'un contracte exclòs, el contrato in-house, que queda exclòs de la normativa contractual segons aquesta jurisprudència comunitària. Aquesta doctrina, per exemple, la trobem en la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, la sentència Stadthalle, de 11 de gener del 2005, l'assumpte C2603, en la qual s'interpreten d'alguna manera aquests criteris del que s'ha d'entendre per control anàlogo i per exercici de la part essencial de l'activitat de l'entitat. Aquí ens trobem amb els conceptes fonamentals de la jurisprudència comunitària. Hi ha contrato in-house si es donen aquests elements. El concepte poder més que requeria una interpretació més precisa era el del control anàlogo. Bueno, ¿qué se entiende por control anàlogo? Bueno, això ho interpreta també la pròpia jurisprudència comunitària amb una sentència també molt coneguda en aquesta matèria, la sentència Parkin-Brixen. Parkin-Brixen és una sentència de 13 d'octubre del 2005, l'assumpte C458-03. Aquí precisa una mica més, quan hi ha control anàleg, hi ha control anàleg quan l'administració titular del servei té realment la possibilitat de dur a terme una influència determinant sobre l'entitat prestadora del servei. Una influència determinant tant sobre els objectius estratègics com sobre les decisions més importants que ha de dur a terme aquesta activitat. Per precisar més aquesta idea de control anàlogo, la jurisprudència crea com uns indicadors. I quan podem entendre que realment hi ha aquest control anàlogo, aquesta possibilitat d'influir de manera determinant? Quan l'entitat té una participació en el capital social. Si l'entitat que forma part d'aquest mitjà propi té una participació substancial en el capital social, aleshores hi ha un indicador que realment hi ha una possibilitat d'incidència. Aquest element de la participació en el capital social s'ha anat diluint una mica en el temps en la jurisprudència. Ha passat a ser un element a tenir en compte però no determinant. Hi havia un segon element, la participació en els òrgans decisors. Aquest és un argument que sí que s'entén que és important. Té que participar en els òrgans decisors. Té que participar en els òrgans decisors. Com? Ja ho veurem. De quina manera, amb quina intensitat. Però té que haver-hi una participació en els òrgans decisors. Un altre element important és inexistència de participació en entitats privades, aquesta entitat que es crea, i inexistència d'una vocació de mercat, és a dir, no té que ser una entitat creada per intervenir en el mercat en concurrència, sinó que té que ser una entitat que presta, podríem dir, directament el servei per càrrec de la que té la titularitat del servei. Això porta a dir l'objecte social d'aquesta entitat, d'aquesta entitat in-house, té que estar ben determinat, té que ser precís per assegurar que realment du a terme aquesta activitat fora
de les regles del mercat. Per tant, en últim terme, això del control anàlogo, el que vol dir és que té que haver-hi, podríem dir, una única voluntat, no?, entre l'entitat titular del servei i la prestadora del servei, que actua aquesta entitat realment com un òrgan de l'entitat titular del servei i que, per tant, hi ha una identitat en la voluntat. No? Té que ser, com dic, comparable, no?, amb el que s'exerceix sobre els propis serveis. Bé, aquests criteris que estan a la jurisprudència comunitària, aquests criteris que estan a la jurisprudència comunitària, després queden recollits d'alguna manera amb la directiva comunitària. Les normes comunitàries recullen aquests criteris que va elaborant en el temps la jurisprudència comunitària, aquestes sentències d'Stadthalle, Parkin-Brixen i d'altres. No? I així se'ls trobem recollits en la directiva 2014, en el considerant 31 o en l'article 12 de la directiva. No? A més, i apunto aquest apartat de l'article 12 perquè tornarem sobre això, serà un dels punts en els que més insistiré després en analitzar el cas de Sumar, la directiva permet el control anàleg conjunt, és a dir, que aquest control que es fa sobre el mitjà propi pugui ser fet no només per una entitat, sinó per diverses entitats que formen part del mitjà propi. Aquí apareix aquesta idea de control anàlogo conjunto. Com s'interpreta què vol dir control anàlogo conjunto quan es dona, quan això genera també molts dubtes, discussions, no? que comentarem una miqueta més endavant quan entrem en els casos específics de Sumar i de Conjunt. No? Bé, aquesta és la jurisprudència comunitària, aquesta és la directiva, la llei espanyola. Bueno, la legislació espanyola ja recull, no?, aquesta figura, no?, de los contratos in-house, ja la recollia, no?, el text refós del 2011, i aleshores la llei del 2011 entenia que l'in-house estava exclosa de la llei de contractes, no?, l'article 4.1. No? I en l'article 24 deia quines són les condicions, no?, que tenien que tenir els mitjans propis per poder quedar exclosos. De manera més o menys semblant, no?, però amb més precisió, la llei de contractes del sector públic, la 9/2017, no?, dintre dels contractes, del que són els contractes, recull, no?, la figura de l'encàrrec dels poders adjudicadors a mitjans propis personificats en l'article 32. I per tant, diu, això és un contracte, però són contractes exclosos. No? Són contractes exclosos. I en aquest article 32 agafa els criteris de la jurisprudència comunitària i de les directives per determinar quan aquests contractes queden exclosos de l'aplicació de la normativa de contractes. Són els que he anomenat abans, no? Si anem a l'article 32, no? El control anàleg, que realitzin la part essencial de l'activitat per l'entitat que els crea, inexistència de capital privat i regula també l'article 32 la figura del control anàleg conjunt, no? Control anàleg conjunt. Bé, la figura del control anàleg està seguint, com deia, els paràmetres de la jurisprudència comunitària, no? Es presumeix en l'article 32.2 que hi ha control anàleg quan l'execució dels encàrrecs sigui obligatòria per l'entitat. Per tant, aquesta idea d'una única voluntat. Hi haurà realment una relació de control anàleg si hi ha obligació de prestar el servei per part de l'entitat creada com a mitjà propi. Té que haver-hi una compensació econòmica que tingui com referència unes tarifes aprovades per l'entitat pública que controla l'entitat. Per tant, aquesta idea també de vinculació. No? I la part essencial de l'activitat, aquesta es fixa en el 80%. El 80% de l'activitat que realitza el mitjà propi té que ser per l'entitat creadora. Això suposa que hi ha una part essencial de l'activitat, com es quantifica, que el 80% té que ser duta d'aquesta manera. S'afegeix també un requisit, podríem dir, formal, diu, té que estar reconeguda aquesta condició de ser mitjà propi en els estatuts del mitjà propi.
entitat és mitjà propi, tinc a dir, jo sóc mitjà propi de l'entitat que m'ha creat. No? I també estableix la normativa espanyola que quan hi ha un encàrrec s'ha de verificar per part del poder adjudicador que el mitjà propi té els mitjans personals i materials idonis i suficients per dur a terme aquell encàrrec que se li fa. Bé, per tant, si es donen totes aquestes condicions, ens trobem davant de la figura del mitjà propi. No? Hi ha un altre article que també regula el tema dels mitjans propis fora de la llei de contractes, que és l'article 86.2 de la llei 40-2015. No? En aquest article es diu que quan es creï una entitat in-house, no, s'haurà de demostrar que aquesta entitat, que aquesta opció és l'opció més eficient que correspondria a una contractació externa, no? I que aquesta adjudicació directa, podria dir, aquesta execució directa, resulta sostenible i eficaç aplicant criteris de rentabilitat econòmica. Per tant, l'article 86.2 de la llei 40-2015 diu: si volem crear un mitjà propi, hem de demostrar que és més eficient que una contractació pública i hem de demostrar que és sostenible i eficaç aplicant criteris de rentabilitat econòmica. Aquest article planteja el que és, en el fons, el gran debat quan es tracta d'optar per una gestió a través d'un mecanisme in-house o a través de la contractació directa, o a través de la contractació, perdó. Aquí estem, en el fons, discutint si optem per una gestió pública o per una gestió privada. I aquí és on venen els conflictes, com veurem després. Quan una entitat determinada pública opta per dir no, això ho gestionarem a través d'un mecanisme intern i creem una entitat que ho farà a través de gestió directa, les entitats privades que volen entrar en aquest àmbit d'una activitat econòmica doncs qüestionen, no?, aquesta opció. No, nosaltres ho farem millor i, per tant, impugnen totes vegades la creació de l'ENS, l'encàrrec, perquè entenen que una gestió indirecta serà millor que una gestió directa. Sobretot en els casos en què es venia prestant aquest servei per un mitjà indirecte a través d'una concessió, s'acaba la concessió, l'ENS local diu a partir d'ara ho gestionarem per un mitjà propi i aleshores el concessionari o d'altres que optaven a entrar en aquest àmbit qüestionen aquesta possibilitat. Tornarem sobre això, sobre els criteris, els conflictes que es plantegen en aquests casos. Però vull dir que aquest article 86 d'alguna manera planteja aquesta discussió i ve a establir que per optar per una forma de gestió directa, in-house, es té que demostrar que és més eficient i es té que demostrar que resulta sostenible i eficaç aquesta prestació, no? I aquesta prestació. Bueno, aquí hi ha una primera qüestió sobre l'article 86.2, qüestió que no està clara i en la que la doctrina està dividida, podríem dir. És aplicable el 86.2 a les entitats locals? Aquest criteri que obliga a acreditar que és l'opció més eficient i que és sostenible i eficaç sobre la gestió directa és aplicable a les administracions locals? Clar, aquí el problema és que l'article 86.2 no és bàsic. L'article 86.2 no és bàsic. La disposició final 14 de la llei 9/2017 diu que no és bàsic. Però, la disposició final 4, apartat tercer, de la mateixa llei, de la 9/2017, diu que en relación con el régimen jurídico de los medios propios, en lo no previsto en esta ley, será de aplicación lo establecido en la ley 40/2015. Aquí ja tenim el conflicte. Hi ha un article que es diu que no és bàsic, però després hi ha un altre article que ens diu però en tot el que no esté regulat en la llei de contractes serà d'aplicació el que esté en la 40/2015. Per tant,
sí que és aplicable el 86.2. Pues és una qüestió de normes jurídiques complexa, no? Perquè en principi el bàsic té que tenir una interpretació, podríem dir, restrictiva, no? És bàsic el que la llei diga que sigui bàsic, i vostè nos ha dit que no és bàsic, no? Per tant, es pot convertir una norma que no és bàsica en bàsica per aquesta referència que es fa, que serà d'aplicació en el que se tenga, en el que no esté establecit, tal. Bueno, com dic, la qüestió és discutible, no? Hi ha resolucions dels tribunals de contractació que entenen que sí, que és aplicable el 86.2, però també hi ha autors que entenen que no, no? Julio Tejedor o Severiano Fernández Ramos tenen articles bastant sòlids, no? En què venen a entendre que no es pot fer aquesta interpretació extensiva, no? De lo que és bàsic, que s'ha de respectar l'autonomia local en aquest sentit i que, per tant, no se li pot imposar una norma bàsica a través d'aquest, de manera indeterminada, no? Bueno, ho deixem aquí, no? Per tant, jo personalment crec que no és aplicable a les administracions locals, no? Perquè crec que la interpretació de lo bàsic no es pot fer extensiva a través d'aquesta referència genèrica que fa la disposició addicional, que si hagués volgut dir que era aplicable el 86.2 hagués tingut que dir d'una altra manera, no? Però si la norma diu que no és bàsic, doncs no és bàsic, no? I per tant no es pot extendre lo bàsic d'aquesta manera discutible. Però com els he dit, hi ha resolucions de tribunals de contractació que entenen que sí, s'ha de tenir en compte, no? Per tant, això, tornarem sobre això, no? Quan tinguem que determinar si l'opció, no? Per crear un in-house, no? Ha de demostrar que és més eficient que la contractació pública. Tornaré sobre això. Què vol dir això de més eficient? Com es demostra? I com es demostra tenint en compte la diferent tipologia també d'entitats que presten serveis in-house, no? Què vol dir eficiente? Què vol dir més eficiente? Bueno, tornarem sobre això. En qualsevol cas, ho deixo plantejat perquè s'ha de tenir en compte la possible aplicació de l'article 86.2. Bé, establert aquest marc de referència, entrarem, no, ja ara en els casos a examinar Sumar i Conjac, no? Abans, aquí tenen citat a baix, no, els encàrrecs a mitjans propis en l'informe de la Comissió Nacional del Mercat de la Competència, no, en l'anterior, l'últim punt, no? El he citat aquí perquè aquest és un informe molt recent, de 14 de febrer de 2023, de la Comissió Nacional del Mercat i la Competència, que és interessant, que especialment en les pàgines 33 a 36 analitza què és això del control anàlogo conjunto, sobre el que tornarem, però fa un plantejament general, no?, de l'opció entre la gestió indirecta a través d'un mecanisme de contractació o la gestió directa a través d'un sistema in-house, no?, valorant, doncs, els avantatges, desavantatges, quins criteris s'han de tenir en compte, etc. L'informe és bastant ponderat, encara que la Comissió Nacional del Mercat de la Competència, com vostès imaginaran, tendeix a dir que mucho mejor és la gestió indirecta que la gestió directa, perquè si hi ha gestió indirecta hi ha concurrència i si hi ha gestió directa no hi ha concurrència. Però dit això, no és tampoc massa arreglat. Llevat d'un vot particular, llevat d'un vot particular d'una consejera, de la senyora Maria Pilar Canedo, que aquesta sí que diu que pràcticament el sistema in-house no pot existir, no? Pràcticament, no? Però bueno, per la resta, crec que l'informe de la Comissió Nacional del Mercat de la Competència, com dic, és interessant, és interessant. I és pràcticament ponderat. Planteja, diguem-ne, les diverses opcions, l'evolució, quan el control en el conjunt, etc. Fa una altra distinció, que a mi em sembla interessant, aquest informe de la Comissió Nacional del Mercat de la Competència, que és la següent, diu, quan analitzem aquest tema, s'ha d'analitzar els criteris que s'han de tenir en compte quan es crea el mitjà propi, dels criteris que s'han de tenir en compte quan es fa l'encàrrec. I aquesta és una distinció que a mi em sembla important i que crec que no s'ha treballat massa i de la que es poden treure determinades, crec que, conclusions o consideracions. Clar, una cosa és crear un mitjà propi, i aquesta jo diria que és una qüestió purament organitzativa, com deia la jurisprudència comunitària inicialment, crea un ente,
i lo creo com un medio propi, i això és organització. Una altra cosa diversa és quan jo a este medio propi li hago un encargo. I aquí sí que hi ha una relació més contractual. I aleshores, clar, això, aquesta distinció que fa la Comissió Nacional del Mercat de la Competència em porta a dir, bueno, i aleshores aquests requisits que s'estableixen, quan han de s'apreciar? Quan s'han d'apreciar? Quan crees l'ENS o quan fas l'encàrrec? Són els mateixos requisits que hem d'examinar quan es crea l'ENS i quan es fa l'encàrrec? O són requisits que poden ser diferents? No? Perquè una cosa, torno a repetir, és crear l'ente, medio propio, una altra cosa diferent és fer-li un encàrrec. Medio propio, lo creo, puc crear-lo i no le doy nada. Puc crear-lo i després le voy adjudicando activitats que poden ser contractades externament. Però jo decideixo, no, ja que tinc un medio propio, li vaig donant. Bé, aquí la relació segurament és una altra. Per exemple, quan jo faig l'encàrrec és quan jo tinc que valorar si aquest mitjà propi té, per aquest encàrrec que jo li faig, té els mitjans materials, personals, econòmics, per dur a terme aquesta atribució concreta que jo li faig. I li tinc que fixar les tarifes perquè això ho pugui fer correctament. És en aquest moment que jo tinc que comprovar tot això. No quan ho creo l'ente propi, però ho creo con caràcter general abstracto, sense atribuir-li res. No? Per tant, és una distinció que apunta la Comissió Nacional del Mercat de la Competència que jo crec que és important i rellevant i se li podien treure algunes consideracions. No? Bé, dit això, ara sí, podem entrar ja en els dos casos concrets. Passem, per tant, directament, aquesta també la saltem perquè ja l'hem vist, els dos supòsits concrets que analitzarem. El cas Sumar i el cas Conjac. No? El cas Sumar. Bueno, anem a veure la composició, l'objecte social, l'àmbit territorial. Sumar, què és? Sumar, Serveis Públics d'Acció Social de Catalunya, SL, és una mercantil pública participada per entitats públiques d'àmbit local. Una diputació, dos consorcis, nous consells comarcals, una mancomunitat, 27 ajuntaments. Poder hi ha algun més ara, no ho sé, però jo crec que aquests són els que tenim. 40 socis, 40 socis. D'aquests 40 socis hi ha com dos tipus de socis, uns majoritaris, amb més del 10% de les participacions, i minoritaris, amb menys del 10% de les participacions. No? El seu àmbit territorial és Catalunya. No? L'objecte social és la prestació de serveis socials especialment destinats a persones grans. La seva activitat es dedica a realitzar els encàrrecs que rep de les entitats sòcies. Per tant, hi ha la creació de Sumar i després aquestes entitats que formen part d'aquesta entitat li fan encàrrecs, no?, per la prestació del servei. Un ajuntament decideix, doncs jo, els meus serveis d'atenció a la tercera edat, li encarrego a Sumar. Formo part de l'entitat i li encarrego la prestació d'aquests serveis a aquesta entitat mercantil pública. Mercantil pública, per tant, podríem dir gestió directa de la prestació dels serveis. Els seus estatuts reconeixen a Sumar com a mitjà propi dels ens que formen part de la mateixa. No? Els encàrrecs que rep Sumar són obligatoris. Més del 80% de la seva activitat és per als encàrrecs que rep dels seus socis, no? I els seus estatuts prohibeixen que hi hagin entitats privades com a membres d'aquesta entitat. No? Bé, l'organització de Sumar és la següent, no? Hi ha una junta general de socis, no? On hi ha un representant de cada un dels socis, hi ha un consell d'administració, mínim de 3 i màxim de 12 membres, diu que en tot cas el 75% té que ser nombrat pels socis minoritaris, hi ha una direcció general i des del 2021 una comissió executiva de control conjunt i els membres del Consell d'Administració són nomenats per socis minoritaris. Bé, això és Sumar, no? On han estat els problemes, no?, d'aquesta entitat mitjà propi, no? La primera qüestió conflictiva és, sobretot quan es crea l'entitat o quan hi ha un ajuntament que decideix incorporar-se, no?,
a Sumar és determinar si realment Sumar és l'opció més eficient i sostenible per dur a terme el servei. És a dir, quan es fa l'opció, l'Ajuntament diu jo, per un cargo a Sumar, doncs bé, l'entitat privada on deia no, impugno perquè no demostra que sigui l'opció més eficaç i més eficient, perquè és més eficaç i més eficient que la presti una entitat privada, no?, a través d'una fórmula contractual. No? Bueno, com es té que interpretar, no?, aquest requisit, no?, que està en el 86.2 de la llei 40/2015, però també d'alguna manera en la llei de bases de règim local. No? Bueno, aquí les resolucions dels tribunals contractuals, del Tribunal Contractual de Catalunya, no?, i dels òrgans assessors en matèria de contractació, el que sí han vingut a exigir és que es motivi de forma suficient l'opció que es fa per aquesta gestió a través d'un mecanisme in-house i no a través d'una gestió indirecta. És típic, es venia prestant el servei a través d'una empresa concessionària privada, en un moment determinat s'acaba la concessió, i es diu, no, ara passarem a gestionar-ho directament. No? Jo al municipi entro a formar part de Sumar i li encarregaré a Sumar la prestació d'aquest servei. Bueno, aquesta decisió de l'ens local, no?, el que diuen aquestes resolucions és que ha d'estar motivada, ha d'estar fundada, ha d'estar justificada. Per què passo d'una forma indirecta a una forma de gestió directa? No? Així tenim, i cito, bueno, no sé si apareixen després citades, sí, aquestes dues resolucions, no?, del Tribunal Català de Contractes, no?, la 249/2018 i la 23/2020, no?, on es va plantejar aquest debat. No? Què va dir el Tribunal, no?, de Contractació? No? Bé, el Tribunal de Contractació, en la 249/2018, insisteix en aquesta idea de la motivació. No? Diu, s'ha de la motivació i justificació de l'encàrrec que es configura com la més elemental eina de garantia de bon govern i bona administració, especialment vinculada al compliment del principi d'eficiència en l'assignació i utilització dels recursos públics. Bueno, aquest és un principi general de tota actuació administrativa, sempre la motivació dels seus actes. No? L'administració ha de motivar sempre les seves decisions, ha de justificar per què pren la decisió, i aquí ho recorda, no? Garantia, no?, de la bona administració, de l'eficàcia i eficiència, en aquest cas, en l'assignació d'utilització dels recursos públics. I afegeix, ja entrant més en el cas, diu, en el cas de l'objecte d'aquest recurs, cal assenyalar que el conjunt de la documentació que conforma els dos expedients administratius vinculats a l'acte objecte de recurs aporten la justificació i la motivació suficient en relació amb la decisió d'efectuar l'encàrrec a Sumar. Per tant, cal considerar complimentada degudament la motivació de l'acte i procedir a realitzar la funció revisora que correspon a aquest tribunal. Diu, hem analitzat la motivació, entenem que sí. Per tant, és molt important, si es decideix l'opció per atribuir la prestació d'un servei a un mitjà propi, motivar molt bé, molt justificadament, per què es fa i que té els mitjans suficients, necessaris, i que podrà dur a terme aquesta activitat de manera suficient. Però afegeix una idea important, al meu entendre, no?, aquesta resolució. Diu, des d'aquesta perspectiva, les causes objecte de controvèrsia en aquesta qüestió tenen com a conseqüència que la recurrent negui que la gestió directa sigui l'opció més eficient i resulti sostenible i eficaç, aplicant criteris de rendibilitat econòmica. És a dir, qui impugnava això, una empresa privada, diu, no s'ha acreditat, no?, que sigui l'opció millor. No? I diu, no, és la gestió directa no ha estat demostrat que sigui l'opció més eficient i sostenible aplicant criteris de rendibilitat econòmica. I aquí afegeix un altre criteri la resolució del tribunal. En aquest sentit, s'observa que l'Ajuntament que defensa, no?, la seva opció, posa de relleu el règim específic que tant la directiva 2014-24 com la llei de contractes reserven per a determinats contractes, essencialment de serveis socials i sanitaris. Efectivament, els articles 34 i següents de la directiva estableixen la possibilitat d'adoptar un règim a toc pels serveis especificats en el seu article 14. És a dir, fixi'ns, aquí va dir, escolti, això de més eficaç, més eficient, com s'ha de valorar? Simplement per un criteri de rendibilitat econòmica o es poden tenir en compte altres criteris? Quan estem parlant de serveis socials, de serveis a les persones,
El criteri de la rendibilitat econòmica és l'únic que s'ha de tenir en compte, o s'ha de tenir en compte el criteri de la qualitat? No s'ha de tenir en compte el criteri de la qualitat. Pues si s'ha de tenir en compte el criteri de la qualitat, anem a valorar-ho. I l'Ajuntament diu, escolti, des del punt de vista de la qualitat, nosaltres prestem el servei amb més qualitat que la gestió directa, que la gestió indirecta, perdó, per una sèrie d'elements, no? Per una sèrie d'elements, no? Per la dedicació del nostre personal, perquè evitem una rotació d'aquest personal, perquè els sous que paguem nosaltres com a mínim estan dintre de conveni, que les empreses privades moltes vegades no. Bueno, i per tant, tot això podem demostrar que a través d'uns criteris no només exclusivament econòmics justifiquen, no, una millor prestació, una prestació del servei. No? Bueno, aquest és un debat que evidentment sempre està present normalment en aquests casos, en el qual en el fons s'ha de demostrar, no, que qui vol fer aquesta opció presta aquest servei de la millor manera possible, tenint en compte no només criteris d'eficàcia, perdó, econòmics, sinó també tenint en compte criteris de qualitat. Clar, com es mesura la qualitat és un tema complex, però sí que pots aportar una sèrie de paràmetres en virtut del qual jo prestaré millor qualitat. I aquí és on venen els conflictes, etc. No? Normalment, doncs, l'entitat que directa, no, qui presta el servei a través d'un sistema in-house, doncs també sosté, escolti, jo no tinc per què repartir beneficis, no, jo no tinc per què pagar l'IBI, per tant, econòmicament també tinc una sèrie d'avantatges. En qualsevol cas, això, cas per cas, s'ha d'anar a determinar. El que vull dir, en últim terme, que aquesta és una qüestió conflictiva que s'ha de demostrar cas per cas quina és la millor opció possible i en el que el criteri de la rendibilitat econòmica jo crec que no ha de ser l'únic que es tingui en compte. O almenys entendre la rendibilitat econòmica quan es tracta de serveis a les persones on la qualitat de la prestació és molt important i molt determinant i s'ha de tenir molt en compte. No? Per tant, si jo crec que realment ho presto amb més qualitat a través d'una gestió indirecta, ho tinc que fer valdre, ho tinc que acreditar, ho tinc que demostrar, i això s'ha de tenir en compte, com fa el Tribunal Català, com fa el Tribunal Català, com fa el Tribunal Català. No? I per tant, en aquesta resolució acaba dient el Tribunal Català, no pot apreciar-se una manca d'eficiència del servei prestat per l'encàrrec a Súmer, tal i com manté la recurrent, ja que la sostenibilitat i l'eficàcia econòmica requereixen tarifes que responguin als costos efectius. En definitiva, aquest tribunal no pot apreciar la concurrència de les al·legacions de la recurrent en relació amb les valoracions d'eficiència que motiven el retard. Per tant, es diu, Súmer sí que és eficaç i eficient en aquest cas concret. L'altra resolució és semblant, no? La 23-2020, no? La 23-2020, no? Insisteix, no, també en aquest últim argument, no? Diu, s'admet que l'elecció no s'ha de cenyir a una visió estrictament econòmica, no? Diu, des d'aquesta perspectiva, les causes objecte de controvèrsia en aquesta qüestió tenen com a conseqüència que la recurrent negui que la gestió directa sigui l'opció més eficient i resulti sostenible i eficaç aplicant criteris de rendibilitat econòmica, no? Bueno, ve a repetir els mateixos arguments pràcticament que trobaven amb anterioritat, no? I arriba a la mateixa consideració final, el que presta Súmer està justificat per raons d'eficàcia, sostenibilitat i qualitat i, per tant, justifica l'opció per aquest mecanisme de prestació del servei. La segona qüestió conflictiva és la que fa referència al tema del control anàleg. No? Hem dit, bueno, vale, realment es justifica que aquesta entitat, Súmer, és eficaç, és eficient, és sostenible i, per tant, se li pot adjudicar aquest servei com a medio propio. Però hi ha un control anàleg per part d'aquesta entitat, Ajuntament, Consell Comarcal, que li atribueix a Súmer la prestació del servei com si fos, no, Súmer un organisme propi de la seva entitat, d'aquest Ajuntament, d'aquest Consell Comarcal. Hay control análogo, hay control análogo. Bueno, això s'ha qüestionat. Això s'ha qüestionat. Si passem. S'ha qüestionat tenint en compte un tema discutible com és el control anàleg conjunt. Súmer, hem vist com està formada. Està formada per una pluralitat d'entitats, 40. I aleshores, quan un ajuntament fa un encàrrec a Súmer, aquest ajuntament que fa l'encàrrec a Súmer li diu presta'm per
compte meu, aquest servei d'assistència que s'ha de... té sobre sumar un control anàlog a que tindria sobre el seu propi organisme? Com s'interpreta aquí aquesta idea del control anàlog? No? Bueno, pues, aquí comentaré dues sentències recents del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que han vingut a qüestionar que en el cas de sumar es doni este control anàlog conjunt. La primera sentència és la 5.420 de 2020, de 25 de gener de 2021. En aquest cas, es resol el Tribunal Superior de Justícia un recurs d'apel·lació del grup municipal Esquerra, Acord Municipal d'Esparreguera i grup municipal Candidatura d'Unitat Popular Esparreguera Poble Actiu contra una sentència del jutjat número 17 que havia desestimat el recurs i havia estimat que sumar sí exercia un control anàleg. Aquestes entitats recorren amb apel·lació i el Tribunal de Justícia de Catalunya, com ara veurem, diu que no hi controla en el conjunt. Per cert, petit parèntesis, per què recorren aquestes entitats d'esquerres una gestió directa d'un servei? A mi em sorprèn, no? No sé, alguna raó deu haver-hi, no? Però jo pensava que més aviat estarien d'acord amb la gestió directa i no defensar la gestió indirecta. Però bueno, una curiositat. Bé, el Tribunal Superior de Justícia estima el recurs. I estima el recurs, diu que no hi ha control anàlogo conjunt. No? Diu que Esparreguera té un membre amb la Junta General, però aquest membre en la Junta General no condiciona l'actuació de Sumar. I també diu que l'entitat Sumar té, d'alguna manera, es pot entendre que té vocació de mercat perquè el seu objecte és molt ampli, el seu objecte social és molt ampli i perquè té un àmbit geogràfic també molt ampli i molt extens. No? Clar, aquí hem d'entrar en un tema, com deia abans, discutible, que és el control anàlog conjunt. No? Jo no estic d'acord amb la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Tant, ja els dono una opinió personal, perquè entenc que fa una interpretació molt restrictiva de lo que és el control anàlog conjunt, no? Que s'hagués pogut fer una interpretació diferent, més en conformitat amb la jurisprudència comunitària, sobre el que és el control anàlog conjunt. I per tant, hagués pogut entendre que sí, que es donava aquest control. Anem a veure, per tant, aprofundir una mica en aquesta idea del control anàlogo conjunto. No? Què ha dit la jurisprudència comunitària del control anàlogo conjunto? Perquè, com he dit al principi, això està en l'article 12.3 de la directiva. No? La directiva permite, no? Que hi ha control anàlogo conjunto. No? Amb una sentència, amb la sentència Coditel, Brevant, de 13 de novembre del 2008, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va dir: lo esencial es que el control ejercido sobre la sociedad concesionaria sea efectivo. No es indispensable que sea individual. No que tenga que hacer uno cada uno, sino que entre todos lo hagan. Entre todos los entes locales que forman parte de este. ¿No? En la sentencia Econor, de 29 de novembre del 2012, es precisa una mica més, certament, i diu: el control que s'exerce no puede basarse exclusivamente en el poder de control de l'administració pública que tenga una participación mayoritaria en el capital de la entidad en cuestión. Pues lo contrario supondría vaciar de contenido el concepto mismo de control análogo conjunto. ¿No? Es decir, no, es que esta tiene solo el 20% y hay otra entidad que tiene el 60%, por tanto, esta que tiene el 20% no realiza el control, porque quien realiza el control es el que tiene el 60%. Bueno, però és que si mantenim aquesta tesis, aleshores no hi ha control anàlogo conjunt. Això del control anàlogo conjunt no seria admissible. Si s'admite el control anàlogo conjunt, vol dir un control que se hace conjuntamente. Conjuntamente. Si no, s'està anant al control individual. Al control individual. La jurisprudència comunitària diu que no. Diu, oiga, no, no, el control anàlogo conjunt existe. No? I, per tant, s'ha d'entendre d'una altra manera. Quins indicadors, de totes maneres, s'han de tenir en compte per valorar si hi ha un control anàleg conjunt o no? No?
Clar, un primer control, un primer argument seria que els òrgans decisoris de la persona jurídica controlada estiguessin composats per representants de tots els poders adjudicats que participen. No? Aquest seria un primer element per justificar que sí es dona controlant el conjunto. No? Que els poders adjudicadores poden exercir conjuntament una influència decisiva sobre els objectius estratègics i decisions significatives de la persona jurídica controlada. No? En aquest mateix sentit, com ja he dit abans, em sembla, la idea de que la participació en el capital social és determinant s'ha anat diluint per la mateixa jurisprudència comunitària. Dic, no, la participació en el capital social no és una qüestió que sigui molt, molt determinant. No? En una sentència més recent, de 18 de juny del 2020, diu, el modelo denominado de municipio responsable ofrece a los municipios parte en un convenio basado en este modelo a pesar de que no posean participación alguna en el capital de la entidad in-house la posibilidad de ejercer una influencia determinante. A pesar de que no posean participación alguna en el capital de la entidad in-house, pueden ejercer a través de otros mecanismos una influencia determinante. ¿No? Bueno, com podríem aplicar, no, aquests criteris, no, al cas de Sumar, no? Bueno, si tenim en compte, no, el que ha dit la sentència aquesta, no, que he esmentat, i una sentència posterior del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la 1921 de 2022 de l'Ajuntament de Girona, no? On s'insisteix i es precisa poder una mica més, no, en aquests criteris, no? En aquesta segona sentència el Tribunal ve a dir, home, és que la participació accionarial de la Diputació de Girona és del 80%, no? La participació dels 12 membres del Consell, només dos estan nomenats per socis minoritaris, no? Diu, i per tant no hi ha un control anàlogo conjunto i d'alguna manera s'anula, no, aquest acord d'encàrrec. Bueno, al meu entendre, com ja he dit, la crítica que es pot fer a aquesta jurisprudència del Tribunal Superior de Justícia és que quan s'analitza el control en aquest conjunt no es pot anar a veure si aquest ens local concret que forma part de l'ente del medio propio té el control en algo com si fos el cas d'un no solo. No? Estem davant d'una realitat plural. Per tant, si parlem de control en algo conjunto, de veure si el conjunto de los entes locales pueden realizar un control sobre el medio propio. El conjunto entre todos ellos, no cada uno de ellos. Evidentment, si apliquem el criteri de cada uno de ellos, no. Porque yo no tengo, pues tengo el 20%, por ejemplo, solo. Pero si hablamos de controlar el conjunto, estem parlant d'una altra qüestió. S'ha de veure si aquest conjunt d'entitats pot condicionar la direcció i orientació del mitjà propi. Bé, tenim Sumar, tenim les dues sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Quina seria la situació actual? Hi ha dos elements a tenir en compte. Per una banda, aquestes dues sentències han estat recorrides en cassació. No? La primera d'elles ja ha estat admès el recurs de cassació davant del Tribunal Suprem, no? On es diu que la qüestió d'interès casacional objetivo és precisament determinar què és això del control anàlogo conjunto. I si la jurisprudència comunitària s'ha d'interpretar d'una altra manera, com ho ha fet el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, o no, la interpretació correcta és la del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. No? Però això està en cassació. Per tant, no tenim una sentència ferma. No tenim sentència ferma. No? Està recorrida en cassació. No? Però hi ha un segon element a tenir en compte. Sumar va modificar els seus estatuts, tenint en compte, no, la primera sentència sobretot, i els problemes, no, que podien derivar-se d'aquesta interpretació, va modificar els seus estatuts per reforçar els mecanismes de control en algo conjunto, no, sobre Sumar per part de tots els membres. No? Per tant, d'acord amb aquesta modificació, no, els acords de Sumar s'adopten per majoria de vots emesos vàlidament. No? Aquests vots
tenen que representar com a mínim un terç dels vots corresponents a les participacions en què es divideix el capital social. I a més, tenen que suposar el vot favorable d'un número de socis que representi almenys el 50% del total de números de socis de l'entitat. Per tant, es vol reforçar aquesta idea de control conjunt a través, com deia, de la participació efectiva, no? El control de tots els socis de forma conjunta queda, entenc d'aquesta manera, assegurat o garantit, no? Una part important dels socis minoritaris té que estar d'acord amb l'adopció dels acords de la Junta General i, per tant, hi ha un control en algo conjunt. Es modifica el Consell d'Administració, no? Com a mínim el 75% dels membres del Consell d'Administració es nomena pels socis minoritaris. Tots els consellers nomenats per la Junta General han de tenir la condició de socis i ser membres electes, no? I es creen dos òrgans, no, de participació importants, el Consell de Consejo Técnico Assessor i la Comissió Ejecutiva de Control Conjunta, no? Els membres d'aquests són nomenats entre els consellers del Consell d'Administració pels socis minoritaris, no? Per tant, a través d'aquestes reformes estatutàries podríem dir que s'ha adequat, no, el control anàleg conjunt a lo que inclús podria entendre la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, no? I per tant ja s'ha adequat als requisits més estrictes, no, podríem dir, de lo que és el control anàlogo conjunt, no? Que això és així, i aquí acabo la història de Sumar, no? És que tenim dues resolucions al Tribunal de Contractes de Catalunya, la 94-2023 i la 102-2023, en la que, impugnat els encàrrecs fets a Sumar, el Tribunal de Contractes de Catalunya diu, tenint en compte les reformes efectuades en els estatuts de Sumar, ja es compleix plenament el control en algo conjunt. És a dir, el Tribunal Català té en compte la jurisprudència del Tribunal de Justícia, del Tribunal Superior de Justícia, però té en compte la reforma estatutària. I diu, no, d'acord amb la reforma estatutària, ja es compleix el control en algo conjunt. Tant en el cas de la 94-2023, l'encàrrec fet per l'Ajuntament de Figueres, com la 102-2023, l'encàrrec fet per l'Ajuntament de Cardedeu. Bueno, com deia aquí, tancaríem, no, la figura del control de los medios propios, no, des del seu punt de vista teòric, no, per arribar al cas concret de Sumar, no, i veure la jurisprudència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la modificació estatutària, i en definitiva està tot pendent del que digui el Tribunal Supremo, però bueno, que el Tribunal Supremo es pronunciarà sobre un cas anterior a la modificació estatutària, eh? O sigui, tenen que veure, però millor el que diu és no, entonces no, però bueno, però i ara? Bé, el segon cas és el cas Conjac, no? Aquí ja aniré molt més ràpid. El cas Conjac. El cas Conjac, aquest és un consorci format per entitats locals de diferents tipus. I aquest consorci, dintre d'aquest consorci hi ha vinculada una empresa, una societat mercantil, JACSA, una societat que està participada pel Conjac i per societats municipals públiques dels ajuntaments fundadors, per les empreses municipals públiques d'Aigües de Manresa, d'Aigües de Mataró, Aigües del Prat, Reus Serveis Municipals S.A. i Aigües de Vilafranca. Per tant, tenim consorci, Conjac, tenim JACSA, una empresa que està formada per el Conjac i per 5 empreses municipals prestadores del servei de subministrament d'aigües. Els municipis que formen part del consorci, que vulguin passar en el tema de la gestió de l'aigua a un sistema de gestió directa, pot ser que venien prestant-lo a través d'una gestió indirecta, però s'ha acabat la concessió, volem passar a gestió directa,
que estan, que formen part del CONJAC, decideixen i proposar se l'adjudico a GIACSA, que és medio propio. I adjudico la prestació del contracte a GIACSA, que és medio propio. Bueno, això ha estat impugnat davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha anul·lat aquests acords d'adjudicació per part d'un municipi que forma part del consorci del CONJAC a l'empresa GIACSA. Per què, fonamentalment? Perquè fixin-se, aquí la relació és diferent. No? Aquí la relació és diferent. Aquest ajuntament que adjudica la prestació del servei a GIACSA, sobre GIACSA, aquest sí que no té ninguna relació ni ninguna vinculació. Perquè GIACSA està formada per aquestes entitats públiques empresarials, que són les que presten el servei, que són les que presten el servei. No? I per tant, quina relació hi ha entre un ajuntament del CONJAC amb l'empresa pública Aigües de Mataró, per exemple, que presti el servei per ell? No hi ha cap mena de vinculació. El CONJAC no controla Aigües de Mataró, és l'empresa prestadora del servei. Aquí sí que no hi ha control anàlogo, conjunto. No hi ha control anàlogo, conjunto. No? I això és el que ve a dir aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la 3661-2020, de 22 de setembre del 2020. No? Collbató, en aquest cas, s'incorpora al CONJAC i presta pel seu compte el servei d'abastament d'aigua potable GIACSA. No? El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya anul·la aquest encàrrec. Aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia ha estat recorreguda en cassació i ha estat inadmès el recurs de cassació. No? Clar, CONJAC és una entitat de fórmula associativa per a la prestació de serveis d'interès públic. No? I aquí les sentències diuen dues coses. No? Una, que no hi ha aquesta relació de control anàlogo conjunto, però tampoc es pot entendre que hi ha una relació de cooperació horitzontal, perquè jo he vingut parlant sempre del que s'entén com cooperació vertical, no? Creació d'un ente a otro inferior. No? Però hi ha una altra fórmula de cooperació, que és la vertical, no? Crear un ente de cooperació horitzontal com pot ser un consorci. Jo, bueno, podríem entendre que CONJAC és un consorci i, per tant, que si hi ha una cooperació horitzontal, podria salvar-se CONJAC com cooperació horitzontal? El Tribunal Superior de Justícia diu que no, amb un altre argument. No? Diu, perquè hi hagi un consorci, els ens que formen part d'aquest consorci tenen que tenir un interès comú. No? I en el cas del CONJAC, diu, els municipis de menys de 20.000 habitants no tenen el mateix interès que els municipis grans que tenen una empresa municipal prestadora del servei de subministrament d'aigua, que és la que prestarà el servei dintre de GIACSA. No? Diu, per tant, no es dona aquesta identitat d'interessos entre les entitats consorciades en la prestació d'aquest servei. No? Per tant, en el cas del CONJAC no hi ha ni control anàlogo conjunto ni hi ha una situació de veritable cooperació horitzontal com seria la pròpia d'un consorci. La sentència declara, per tant, nul aquesta fórmula de funcionament del CONJAC. La sentència 3661-2020, cas de Collbató, i després hi ha una altra sentència de 1174-2021, CONJAC, GIACSA i Ajuntament d'Olost, que és una mica diferent, perquè realment no era un contracte de subministrament d'aigua, sinó l'execució, en què s'encarrega GIACSA l'execució d'unes obres d'ampliació de la red municipal de subministrament d'aigua potable, que potser s'haguessin pogut establir algunes diferències, però el Tribunal Superior de Justícia aplica la doctrina anterior i diu és lo mismo i també anul·la aquesta figura. Bueno, aquí s'acaba la meva intervenció, en la que, com els deia, el meu interès era establir una mica el marc general de referència normatiu i jurisprudencial d'aquesta figura interessant, important, de lo que són els medios propios, de lo que són los, quan hi ha un mitjà propi, un contrato in-house, analitzant els requisits que estan establerts en l'actualitat
en la llei espanyola i en la jurisprudència que l'aplica perquè es pongui a entendre que sí que hi ha un medio propi, que per tant sí que es pot adjudicar aquesta relació de prestació del servei en aquesta entitat sense que aquesta atribució sigui un contracte sotmès a la llei de contractes del sector públic. No? Hem analitzat dos casos diferents, Sumar, en el que jo entenc que sí que es dona aquesta relació de medio propio, interpretant, com crec que s'ha d'interpretar, el que s'entiende per control anàlogo conjunto, en el cas de Conjac entenc que no, perquè no es dona aquest control anàlogo conjunto per aquesta relació molt més diferent, no? En el qual són unes empreses municipals que formen part de GIACSA les que presten el servei per l'ENS que entra a formar part del consorci. No? Bueno, res més per part meva. Ja col·loqui el que pugui contestar, lo contestaré. No? I el que no, no lo contestaré. Aixequeu el braç i el micro. També hi ha preguntes online que també farem després. Hola, hola, se sent? Bon dia. Jo la referència la vull fer respecte a el que s'ha comentat de Conjac, bàsicament perquè el meu ajuntament ha estat consorciat a Conjac i d'altres aquí presents, segurament, i la situació que descriu el ponent és certa, totalment certa, estem fins i tot d'acord, però clar, la fotografia és de l'any 2016, aquesta fotografia. Aquestes sentències són així, són reals, i judiciant, diguéssim, el que en aquell moment passava, l'any 2016. Però igual que en el cas de Sumar, que després de les sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya han fet una sèrie d'adaptacions i han aconseguit una sèrie de pronunciaments favorables, en el cas de Conjac s'ha fet, si fa no fa, el mateix. És a dir, en Conjac no ha hagut, que jo conegui, cap intenció, diguéssim, de no complir la llei, sempre ha hagut una intenció de complir la llei, i per tant, sempre que hi ha hagut alguna sentència, algun pronunciament desfavorable, s'ha mirat de complir la llei en els aspectes que el tribunal, en aquest cas, doncs, indicava. Per tant, des del punt de vista de l'empresa municipal, de l'empresa consorcial, que és GIACSA, des de novembre no hi ha cap capital de les empreses públiques, en absolut. El 100% del capital és, diria fins i tot abans, potser fins i tot de la primavera de l'any passat, la memòria em falla. El capital actualment és 100% de Conjac. En segon lloc, es va modificar els estatuts de Conjac de tal manera que les minories és un vot per municipi. El Consell d'Administració, això seria Conjac, és un vot per municipi, i a més els municipis grans, diguéssim, atès que la sentència, i jo crec que amb bon criteri, establia aquesta dicotomia entre ajuntaments grans que tenien empresa municipal i no es prestaven el servei en ajuntaments més petits que no tenien empresa municipal, doncs per esvair qualsevol dubte, els ajuntaments grans han abandonat Conjac i han abandonat Conjac al març. Per tant, ja no estan a Conjac, cap dels ajuntaments grans ni cap dels ajuntaments petits que presten el servei pels seus propis mitjans. Actualment, els ajuntaments que queden a Conjac són els ajuntaments que presten el servei, que es presten el servei a través de GIACSA, la qual és 100% de capital del consorci. En això s'ha volgut complir les determinacions del Tribunal Superior de Justícia i qualsevol altre, perquè no només en tenim on hi ha dues sentències del Tribunal Superior, sinó que hi ha algunes sentències de jutjats que reiteraven aquest criteri, jutjats de l'any passat, és a dir, sentències de l'estiu de l'any passat, que reiteraran el criteri d'una manera acrítica, perquè l'únic que feien les sentències era transposar l'argumentació del Tribunal Superior quan ja havia hagut modificacions de la composició del consorci, i fins i tot ja ha aparegut una sentència a aquest primer trimestre d'un Tribunal Superior, d'un tribunal jutjat, no Tribunal Superior, jutjat, favorable al model. És la primera sentència d'un organisme jurisdiccional favorable al model. Està recorregut al Superior de Justícia, ja veurem què surt, ja veurem què surt, m'imagino que no sortirà res de bo perquè el criteri del Tribunal Superior, res de bo pels interessos de Conjac, m'entén? Perquè el criteri del Tribunal Superior és restrictiu, és molt restrictiu, i ja veurem, i és una bona notícia
que s'hagi admès un recurs respecte de Sumar, bàsicament doncs, perquè s'estableixi d'una vegada per totes que és aquest control conjunt, que de fet abans d'establir, de prendre cap decisió es van fer consultes a les juntes consultives de contractació, si existia aquest control conjunt, es van donar el vistiplau a determinar el model, i actualment, diguéssim, el que és congià que està molt més adaptat a el que seria el que estableix el Tribunal Superior. Què succederà d'aquí al futur? No ho sabem, ningú no ho veig. Moltes gràcies. No és cap pregunta, senzillament actualitzar la informació. No, li agraeixo moltíssim, no? És a dir, li agraeixo moltíssim. Aquí el culpable sóc jo que no m'he adequat totalment a la part de Conjac, no? Com si ho havia fet en la part de Sumar, no? Però jo crec que és una mica la mateixa línia argumental, no? Estem plenament d'acord, no? amb les teories, no? El que vostè aporta pues, enriqueix moltíssim, no? El que jo havia dit, no? I per tant, en seguit podríem dir un camí molt similar, no? Tenen ja alguna resolució, per lo que veig, no? De favorable, com Sumar, no? Com Sumar, i ara el que queda, com jo he dit, no? I vostè també apunta, una mica a veure què diu el Tribunal Suprem, no? Perquè la doctrina del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya jo crec que és molt restrictiva. Jo crec que és molt restrictiva i que ha fet una interpretació de la normativa de la jurisprudència comunitària molt restrictiva del que s'ha d'entendre per controlar en algo conjunt. No? Veurem, no? Veurem el que resol això, no? On en el fons, torno a dir, el que hi ha és un debat entre gestió directa i gestió indirecta. No? I per tant és una qüestió rellevant, important. No? Si s'admet o no la possibilitat de que els ens locals adoptin aquestes decisions. Aquí hi ha un altre argument que no he dit, i aprofito ara, que jo que s'ha defensat, la professora Sílvia Díaz, que ha fet un article magnífic, no?, sobre aquesta qüestió, ella insisteix molt en defensar també que l'opció sobre utilitzar un medi de gestió pròpia estic a valorar també molt defensant l'autonomia local, no? Defensant l'autonomia local. Escolti, s'ha de respectar també l'autonomia local. Si l'ens local decideix una gestió directa, home, no li podem anar a una interpretació tan restrictiva del que és la gestió directa que se la faci pràcticament impossible, no? Perquè és lo mismo de suficiente y mejor económicamente que, no? Clar, quan es diu, ha de demostrar usted que és més eficaz que medio, bueno, jo a vegades he dit, no, amb algun plet i tal, bueno, más eficaz con relación a qué? Con relación a todas las posibilidades del mundo mundial. Tengo que demostrar yo que soy más eficaz que en todos aquellos entes privados que pudieran venir, no sé cuáles son. ¿Com demostro aquesta major eficàcia, no? I eficiència, no? Vull dir que se li posa en unes condicions molt, al meu entendre, molt restrictives. I ella diu, escolti, l'autonomia local també ha de tenir un valor, no? I si hi ha un ens local que opta per aquesta decisió, ojo, no vull dir que ho pugui fer de qualsevol manera, eh? Motivadamente, fundadamente, justificadamente, aportando los argumentos, no li posem tantes traves. No? Jo, una reflexió, un plor molt ràpid. Abans comentaves que a l'hora de valorar doncs, l'elecció d'un sistema de gestió, si directa o indirecta, en el cas de la gestió indirecta, s'havia doncs, de motivar a nivell d'eficiència, de sostenibilitat econòmica, bueno, sostenibilitat en base a criteris de rendibilitat econòmica, però clar, hi ha molta indeterminació respecte al concepte eficiència i el pitjor és que si a l'hora de valorar-ho qui té la responsabilitat de fer-ho és una comissió que està integrada tant per tècnics qualificats com per electes i fins i tot representants usuaris, el paper ho aguanta tot i a l'hora d'intentar definir doncs, el concepte d'eficiència o criteris qualitatius, doncs resulta molt complexa arribar a un consens per part de la comissió d'estudi, perquè en teoria aquesta comissió ha d'elaborar aquesta memòria, que no diu com l'has d'elaborar, vull dir, si no hi ha consens, si no arribem a un acord, aquesta memòria la retires, es fa un vot particular, s'apliquen normes d'organismes col·legiats, vull dir, és una mica, bueno, és molt indeterminat i genera una mica d'indefensió, bueno, no? A l'hora de, si tècnicament hi ha criteris objectius que sí que els pots quantificar i que queden clar, doncs imagina't que una de les modalitats que estàs valorant econòmicament queda clar que és més sostenible, l'altra no vol dir que no sigui sostenible econòmicament, però a partir d'aquí doncs, fiquem literatura qualitativa i en funció doncs, de la ideologia de cada qual doncs, pot sortir qualsevol cosa. Desfogar-me. Home, sí, no, evidentment.
evidentment aquest és un problema, jo ho he dit, és el problema de determinar, no?, com fixem que una opció és més eficaç i sostenible que una altra. Aquesta és una qüestió que no és fàcil, no? Quins criteris tenim, quins paràmetres tenim, no? Jo únicament he dit dues coses, no? Primer, que el criteri, sobretot tenint en compte la diversitat de serveis, si són serveis personals, doncs, per exemple, pot entrar molt més en joc el tema de la qualitat que en altres serveis que no siguin de serveis personals, i després també he dit que s'ha de fer una memòria molt ben fonamentada. Clar, és difícil dir com s'ha de fer una memòria molt ben fonamentada, bueno, per tècnics, especialistes, no?, en què demostrin que l'opció que es fa d'aquesta manera. No? Jo he vist memòries molt ben fetes, no? Algunes no tant, no? Algunes no tant, també, és cert, i algunes han estat tombades pels tribunals, ojo, algunes han estat tombades pel tribunal, i aquí vostè no ha portat res, però hi ha dades que estan ben sostingudes, ben fonamentades. És complexa, sens dubte, però bueno, per això hi ha tècnics, no?, que han de portar això, no?, i que han de saber que això és molt important i que després serà sotmès, és possible, amb una interpretació judicial, i quan arriba el jutge, aleshores, allà, davant del tribunal, doncs, bueno, doncs hi ha les dues parts que van anar allà, que cadascuna defensa els seus arguments, con sus informes periciales, con sus pruebas periciales, que se hacen delante del juez o del tribunal, sostenent uns i uns altres, no? I has d'anar ben armat. Si vols defensar-ho, has d'anar ben armat, no? Hola, això funciona? Sí, hola, bon dia. Gràcies, senyor Tornos, per l'exposició. Jo volia fer només un parell d'aportacions per si són útils als companys, un bri d'optimisme per al CONJIAC, perquè hi ha una secció del Tribunal Superior de Justícia que aquest any 2023 ha fet una sentència sobre el mitjà propi de l'Ajuntament de Figueres, que es diu Ficersa, recollint una doctrina obertament oposada a les dues sentències que han recaigut en el cas Sumar. Jo soc la responsable jurídica de Sumar i empatitzo amb vosaltres i amb el que patim amb els criteris del Poder Judicial de cares a la gestió associada de serveis públics locals, no? Si voleu, la puc compartir amb vosaltres, i el criteri és obertament oposat a la pròpia sala. És la secció que presideix el magistrat Taboas. I les dues de Sumar són de la secció que presideix el magistrat Sospedra. Exacte. Llavors, ho dic perquè dintre del propi tribunal no, bueno, hi ha disparitat de criteris. I això, bueno, en principi, obre una mica més d'optimisme. Depèn de si teniu sort on cau el recurs, a saber. No és tan negre. I en quant al que comentava la companya, nosaltres a Sumar hem tingut molta guerra del sector privat en els encàrrecs de gestió de servei d'atenció a domicili. Tenim un carro de contenciosos, i el Tribunal Català de Contractes aquest any 2023 ha fet ja diverses resolucions que considera que mentre la memòria estigui ben justificada, o més un acte discrecional de l'administració pública, té presumpció d'encert, no? Llavors, aquesta memòria, nosaltres hem vist, per exemple, validades memòries que estan fonamentades en un DAFO, que han encarregat amb un economista una anàlisi de riscos, de fortaleses i debilitats, i també sempre acompanyat d'una anàlisi de cost, encara que sigui més elevat que el del sector privat, perquè a vegades estan comparant el mateix preu, o sigui, s'està comparant dos preus per prestacions i serveis que en realitat són diferents. I llavors, si un ho treballa i ho motiva, fins ara, diguéssim que aquesta part no ha estat tan conflictiva com les altres que ha comentat el ponent. Hola, jo tinc dues qüestions. Una, quan es fa una societat, quan es crea una societat empresarial per fer una gestió directa i s'ha d'acreditar aquesta eficiència i aquesta eficàcia de l'encomana, s'ha de fer cada vegada que es prorroga aquesta encomana o única i exclusivament quan es crea per primer cop aquesta gestió directa? Això una. L'altra qüestió és que aquest control anàleg del qual es parlava és el mateix control financer al qual estan obligats els interventors per la llei, no me la sé de memòria perquè jo no soc jurista, amb la qual cosa, però és la del 2027 que va entrar en vigor el juny del 2018, que obligava a tots els interventors a informar i a fer l'auditoria fiscal, financera, econòmica, etc, etc. Sí, és el mateix control anàleg o no, o és diferent? No, són coses diferents. Sí, no, la segona són coses diferents, no? I aquí el senyor secretari interventor. Secretari interventor no. També està d'acord, no? En quant a la primera qüestió, aquesta és una qüestió interessant, no?
Aquesta és una qüestió interessant, no? Si s'ha de valorar, no? Aquesta és el que crec que preguntava, no? En el moment de la creació o en el moment de cada encàrrec que se li fa, no? Tampoc aquí les postures són clares i unànims, no? Jo crec que s'han de fer aquestes justificacions en els dos moments, però poder les justificacions, com deia al principi, són diverses si entenem aquella distinció que jo feia entre que una cosa és la creació de l'ens i una altra cosa és l'encàrrec que fas, no? En el moment que tu crees l'ens has de justificar que aquest ens compleix les condicions de control anàlogo, tal, no tiene entidad privada, pam, pam. Quan li fas l'encàrrec has de justificar unes altres coses. Has de justificar que aquest ens pot fer allò que tu li estàs encarregant, que té els mitjans personals i materials per fer el que ha de fer, que les tarifes que tu fixes seran suficients perquè pugui prestar. Per tant, jo crec que s'han de justificar cada vegada, però segurament has de justificar coses una mica diferents, no? Una mica diferents, no? Em referia sobretot al tema de quan renoves aquesta encomana, és a dir, nosaltres som una societat municipal, d'acord, que gestionem la recollida i transport de residus via gestió directa, val? Llavors nosaltres ens vam fer una encomana inicial, vam acreditar aquesta eficiència, però ara hem de prorrogar aquest servei i la qüestió és, després de 10 anys d'acreditar anualment que ets eficient perquè els números ho diuen, perquè la dimensió del municipi ho permet, etcètera, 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 val? Has de tornar a fer aquesta acreditació d'eficiència? És que jo crec que potser ho teniu mal plantejat, perquè jo, potser no és per mitjà propi ni encàrrec de gestió, sinó que hauríeu de configurar la societat ja com a prestació del servei públic, amb la qual ja no tens que fer ni ets mitjà propi, sinó que ets la forma de com, diguéssim, es presta el servei. I llavors no hi ha un encàrrec ja per prestar aquest servei. Com a molt hi haurà un contracte programa dels objectius generals. No, sí que hi ha un encàrrec, perquè és que pues a que no... aquest servei prestem altres. I bueno, tots són serveis municipals. Clar, però si configureu la societat com a prestadora ja de servei públic, aquest, jo crec que ja no fa falta això. És que això... Va. Però bé... Si tu configures la societat com ja com a prestadora, i això ho permet la llei de contractes del servei, o sigui, ja no hi ha un encàrrec aquí. Llavors, un altre tema és com passen, diguéssim, el finançament de la societat a l'Ajuntament. Això és una altra cosa. I que potser cal un contracte programa, però no és un encàrrec de gestió. Perquè és com tu configures que el servei ja es presta, fas com de les diferents formes i dius la societat forma el servei de gestió de recollida de brossa i ja està. No fa falta després un encàrrec. Bueno, això ja depèn... Sí, però bueno... Allò... Sí, bueno, això llavors, clar, el projecte social i llavors l'objecte social es pot complicar també, perquè llavors hi ha un objecte social que és servei públic, del que no ho és, que potser haurien de ser empreses d'iniciativa econòmica i, bueno, a vegades ho barregem tot i llavors això ho complica. Millor separar-ho. Millor... Sí, això és el primer. El que diu, estic d'acord i és molt interessant, no? Molt interessant, perquè jo crec que de vegades també es confon, no? L'encàrrec, sí. i es vol... Quan, ja. Escolti, no, jo aquí l'únic que estic fent és crear una empresa per prestar un servei directament, no? I per tant és una simple entitat instrumental. Jo creo una entitat instrumental per prestar aquest servei i li dono els mitjans econòmics a través d'un contracte programa, un finançament i tal. Aquí no hi ha. Jo això ho he defensat i ho he sostingut, però no he trobat sempre secretaris interventors que ho acceptin, seria del contrari, no? Però hi ha una resolució, ara no la tinc aquí, del Tribunal de... O sigui, no sé si era, no era el Tribunal de Contractes o de la Junta Consultiva, en el cas de BIMSA, no? De Barcelona, no? En la que es va admetre que no, que BIMSA no havia un encargo de gestió, era una decisió de l'Ajuntament que això ho presta a través d'una entitat instrumental que crea, no? I això ho diu la Junta Consultiva, no? Molt discutit, ojo, indiscutible, i l'interventor no està d'acord, però bueno. A veure, jo això ho puc entendre en un municipi de grans dimensions, però quan som un municipi petitó, que tens 1.500 habitants, vale, realment no pots crear una empresa... Per cada. No, d'acord. D'acord, però aquí... Totalment... Sí, però aleshores tens el problema de l'objecte social, en fi... Clar. Si ho podeu trossejar millor. Hi
Ja, si me disculpeu, com és un tema que a nosaltres ens té molt capficats, hi ha una resolució del Tribunal Administratiu Central, que és la número 696/2022 de juny de l'any passat, que fa una anàlisi de quan cal fer aquest estudi de millor eficiència, si al moment de crear el mitjà propi o al moment de fer cada encàrrec, i acaba concloent que no fa falta aquest control d'eficàcia quan tu fas l'encàrrec cada vegada, perquè en realitat, si ets un autèntic mitjà propi, el control d'eficàcia, si ets un mitjà propi estatal, perdó, el fa la Intervenció General de l'Estat any a any. I si ets un mitjà propi local, te'l fan els teus socis, si tu realment estàs ben configurat, durant tota la vigència de l'encàrrec, perquè els encàrrecs de gestió han d'estar vehiculats perquè així sigui. I ells fan aquesta anàlisi i et diuen això, que no fa falta fer el de l'article 86 a cada encàrrec. La referència és doctrinal i jurisprudencial. Si en cas les pots passar i les compartirem entre tots, si et sembla. No sé si hi ha alguna pregunta més, però n'hi havia alguna online. Diu, segons el seu criteri, perquè es pugui dur a terme l'encàrrec a mitjà propi, és necessari que el seu objecte social sigui únic i determinat. Suma, per exemple, també té per objecte social la realització de tota classe d'obres de construcció. Jo crec que ha canviat, no? A veure, aquest va ser un tema, jo crec que quan l'objecte social sigui més clar i més precís, millor, no? Per evitar que després et diguin allò que si tens vocació de mercat, etc. Que és el que va dir la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. No? Per això també Sumar va canviar el seu objecte social, no? I ara ja no consta, no? Aquesta altra. No? Per tant, responent a la pregunta, quan més concret i precís sigui l'objecte social, millor, no? Millor, per evitar aquestes interpretacions contràries. No? Després hi ha una pregunta, bueno, si poden enviar l'informe de la Comissió Nacional del Mercat i les Competències. Bueno, està penjat online, no? Vull dir, es posa i es troba. No? Alguna pregunta més? Doncs, si us sembla, ho deixem aquí. Agraïm al professor Torno la seva intervenció i fins a la propera mes.